L'Ajuntament d'Oliva, Savipecho i Disglob patrocinen els moros i cristians d'Oliva. A ver, por favor, ¿qué letra ve usted ahí? La A. Por favor, fíjese bien. ¿Qué letra ve usted ahí? La A. A ver, está usted nervioso y me está poniendo nervioso a mí. Por favor, ¿qué letra ve usted ahí? La A. Pues síguela, sí, síguela. Ya se puede sentar, sí. Que no te engañen. Vision Audio Oliva, tu óptica de confianza. Especialistas en progresivos, lentes de contacto y audiología. Asesoramiento personalizado. Precios irresistibles en gafas de sol. Pruebe los audífonos gratis durante un mes. Vision Audio Oliva, tu óptica de confianza. L'Ajuntament d'Oliva, Savipecho i Disglob patrocinen els moros i cristians d'Oliva. Molt bona vesprada. És dissabte 22 de juliol i ha arribat el moment de disfrutar d'un dels altres espectacles, espectacular imatge que ens oferirà esta entrada mora de les festes de moros i cristians de la localitat d'Oliva. Tal com farem en el dia d'ahir, divendres, amb l'entrada cristiana, avui l'equip de Telesafor els ofereix en directe de nou este espectacle que ja ha començat des del punt d'inici. Falten exactament uns 10 minuts per a les 8 de la vesprada, així és que la desfilada de l'entrada del bàndol moro ja està en marxa i ho podran tornar a viure avui, aquests sentiments, aquestes imatges, tot aquest espectacle en directe a través de Telesafor i també en streaming per la web telesafor.com. Així és que si estan a casa ja saben que es poden tornar a posar còmodes perquè els acompanyarem al llarg de les vora 3 hores que durarà, es preveu que dure, 3 hores llargues, es preveu que dure aquest espectacle. La gent que s'ha acostat fins a Oliva, que la veritat és que està de gom a gom, com no podia ser d'altra manera, perquè les festes de moros i cristians d'esta localitat són un atractiu turístic molt important i any rere any augmenta el nombre de gent que no es vol perdre esta cita. I Telesafor no es volia perdre enguany esta doble cita a l'entrada cristiana a ir en directe i avui l'entrada mora. I ja veuen en imatge que estic molt ben acompanyat. Primer els presento als convidats que tinc a la meva dreta perquè són els companys fixes que tindré al llarg d'este directe. Comencem, Pau Pérez, comentarista avui, que festeix de la fila Pirates. Pau, molt bona vesprada. Molt bona vesprada a totes i a tots i preparats per a viure una gran vesprada de festa. Perfecte, això anava a dir, si ja estàvem preparats perquè ara ja no hi ha marxa enrere. També ens acompanyarà durant aquestes hores, les següents 3 hores llargues, José Peiró, també avui comentarista especial en Telesafor. Ell és, els que coneixen la història i la vestimenta, doncs ja sabran perfectament, de la fila Jaume I. José, què tal? Bona vesprà, crec que anem a disfrutar d'una gran entrada mora, encara que tots els que estem així són cristians. Sí, mira, no havia caigut en aquest detall. Així està el bàndol cristià, jo neutro, jo no hem de cantar ni per un ni per altre. Perquè també completen este arranc en directe de Telesafor. Amb nosaltres, ells foren els màxims protagonistes en el directe d'ahir, en aquesta entrada cristiana. I parlant d'una entrada i de màxim protagonistes, estem parlant, en este cas, del capità del bàndol cristià, Juan García, i de l'ambaixador del bàndol cristià, els dos, de la fila Corsaris, Jonathan Ramos. Juan i Jonathan, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ja la ressaca de l'entrada d'ahir ja ha passat, comentes, Juan, satisfacció, ja un poc com a primera valoració, un primer balanç, satisfet del que vau protagonitzar ahir? Sí, hi ha molta satisfacció de tota la feina que hem fet al llarg de tot l'any
perquè clar, tens que pensar que som una fila xicoteta i tot l'esforç i tot el treball que hem fet durant tot l'any, pues es va veure ahir molt, molta satisfacció. Molt. Suposa que per molt que un es pensa el que es pot viure, sempre és més, no?, del que un es pensa. Sí, sí. Els sentiments a flor de pell. Molt, a tope. Jonathan, i bueno, en aquests moments no es viu de forma particular perquè estàveu molt ben arropats. La família ahí estava en vosaltres, no? Sí, tenia la meva nòvia i la ma mare en la carrossa. Això és una cosa... no es pot descriure. I ho comentava, Juan, perquè clar, pareix que això passa en un moment, però comenceu a treballar pràcticament un any abans en tot el que és pues un poc la temàtica, les carrosses, les esquadres, un poc el fil conductor de tota... És un any sencer de treball? Comenta'ns un poc, perquè això s'ha d'anar a buscar trajes especials, contactes per a que participi la gent, perquè vau tindre, per exemple, esquadres... eren de... d'on venien, que no recorde? Venien de... Era de Benissa? Benissa, Alzira i l'altra empresa que era de la Ribera. No? Mm. És un any. Sí, treball, en este cas és un any de faena, però nosaltres, clar, ens costa més, entonces ja feia 2 anys que estàvem ja vinga a la faena. I en este cas, Pau i José, com a cristians, varen deixar el llistó ben alt en aquesta entrada cristiana? Efectivament, va ser una gran capitania. Jo, com a membre de la fila Pirates, que vam participar, com no, de entrada al bàndol cristià i vam aportar el que nosaltres pues, sabem fer, no? És la nostra aportació a la seva capitania i vam veure també molt de treball, molt d'esforç i també hi ha que valorar que una fila menuda pues, fa un esforç molt més gran a l'hora de posar damunt de la taula una capitania, no? I això s'ha de valorar, perquè no és igual una fila amb molts components que una fila amb pocs components, no? I una fila amb pocs components que és capaç de posar una capitania com la que va posar la fila Corsaris, en este cas pues, és algo molt d'agrair. Estem veient ja en imatges, perquè com dèiem, arrencava les 7:30 des del punt d'origen d'esta entrada, d'esta desfilada, i ja es comencen a baixar per l'avinguda Loigorri, el tram principal d'aquest recorregut de l'entrada de Wii, que és l'entrada Mora. Estem veient ja els primers elements en aquest carro i els cavalls, com no. I anem a veure, perquè ja els hem vist, ahí està la banderada de la federació, que és Ivonne de Besa Ferrer, que anirà acompanyada per la, segons el programa oficial, el guió que reparteix a tota la gent de la colla de Dolçaines i Tabasell. Estem veient a Ivonne de Besa, que és la banderada de la federació, que ahir ja va obrir la entrada i torna avui a ser la primera protagonista dient, escolteu, que ja estem ací. Sí, n'hi hauria que destacar ahir anava a cavall, avui va a Gamell. És veritat, sí, sí. Possiblement es comencem a veure el que va ser la capitania d'enguany, que són els Tuarens. Ja és una avançada del que podrem veure. Bueno, avui toca, Juan i Jonathan, toca avui ser espectador, no? Disfrutar, per cert. Heu pogut dormir algunes horetes esta nit entre el jaleo del sopar, després de l'entrada, el desembarcament? Heu pogut dormir o què? O com està la cosa? Hem intentat dormir, però res, poques hores. Però si és per festa, pues, no pesa, no? El no dormir. El que faig a falta. Perquè encara queda festa per davant, no? O sigui, teniu les piles encara carregades? Sí, encara queda tota esta nit i demà, d'acord? O sigui, el dilluns tot el món ha dormit. Molt bé, Juan i Jonathan, deixem... Bueno, suposo que vosaltres, en este cas, voldria fer alguna referència concreta, perquè vosaltres sempre parlem de la joventut, que és el futur de la festa de moros i cristians d'Oliva. Per exemple, en el teu cas, Juan, tu pertanyes a la fila Corsaris des de la seva fundació, des de 1992. El teu pare, Juan García, va ser un dels fundadors de la fila. És a dir, que la saga continua, en el teu cas, és una tradició familiar? Sí, sí, ja ve de família. La vam fundar entre uns amics i els meus pares, i entonces ja ve d'any. O sigui, que Corsari per a tota la vida. Sí, sí, Corsari per a tota la vida. I en el teu cas, Jonathan,
tu tens ara 23 anys i, i crec que va ser ton tio, fundador de, també cofundador de la Fira Corsaris, i en 3 anys el va dir, tu Corsari. Sí, els pares de Matia van ser els que van organitzar la filada en companyia d'altra gent. I clar, va portar Matia amb un tio i jo darrere d'ells. Pues nosaltres agraïts de que contribuïu a la festa i enhorabona per aquesta entrada ahir com a capitals del bàndol cristià. I ja vos deixem que aneu al vostre lloc ahir ben destacat en primera fila per a gaudir d'esta entrada del bàndol moro que ja ho teniu ahir a peu de carrer. Juan i Jonathan, moltes gràcies per acompanyar-nos en este arranc del directe ací a Telesafor. Enhorabona per ahir i que continuï la festa. Moltes gràcies. Bona vesprada. Nosaltres ens quedem així, amb Pau Pérez i Joan Peiró, disfrutant d'este directe. Veiem ahir les imatges, comentàvem, d'enrere s'ha deixat ja la banderada de la federació i acompanyada, en este cas, de Colla de Dolçanes Tabals, a la banda d'Oliva, que van interpretant la marxa mora per a dolçaina, metalls i percussió al Cabaixila. No sé si ho ha anomenat bé, perquè en este cas la veritat és que costa a vegades el nom del compositor Toni Lloret. És molt important apostar per les bandes locals, no? Apostar per una colla com la colla Sarabanda d'Oliva és un indicador de que la festa està molt viva en la nostra ciutat, en Oliva. Jo m'he adonat compte que cada volta estan participant més bandes d'ací d'alrededor. Fa uns anys, quasi totes les que venien eren de fora, eren la zona d'Alcoi, Cocentaina i pobles d'alrededor. I cada volta la banda més d'ací la costa està integrant-se més des de la festa. Si vos sembla, anem a deixar que soni la música per a gaudir d'este primer espectacle musical amb l'entrada del bàndol moro. Pep Malonda, que és tot un referent. Pep Malonda, un referent dels dolçainers d'ací d'Oliva, que dirigís o ha dirigit durant molts anys esta colla i actualment li ha passat el testimoni a Paco Pérez, però diguem que Pep Malonda ha estat el mestre de molts dolçainers d'ací d'Oliva. Bueno, veiem ja, perquè la imatge mana, la fila Marraqués, que és la primera fila mora que obri esta entrada i a més estàndard de la fila Marraqués. Ja ens avisa de que arriba la primera esquadra, en este cas. Sí, l'abanderat és Marc Moreno i porta l'emblema, el banderí de lo que seria la fila Marraqués. I per darrere, com dèiem, hi ha les primeres esquadres que van ocupant aquesta imatge que estan podent viure vostès en directe a través de Telesafor, en streaming a través de la web telesafor.com, quan són les 8:02. I en este cas hem d'agrair que este directe és possible gràcies a un dels nostres patrocinadors, perquè ens ha cedit el local, l'empresa Animagràfic, per a poder fer aquesta connexió, per a que el senyal arribi a les seues cases i estiguin gaudint en aquests moments d'esta imatge que no podien començar amb una millor imatge com és el, ahir ja ho vam repetir diverses vegades, el futur de la festa, de nou, el tenim ben representat. Sense dubte, apostar per la gent més jove, per els xiquets, és apostar per el futur d'una festa que està ben viva.
I comentàvem que sempre parlem de molts famílies senceres que formen part de la festa, i clar, sempre diem que per als pares i mares és tot un orgull, no?, que el xiquet... Però també jo, venint cap ací, cap al directe, pensava, però clar, quina millor manera, jo com a pare, de poder continuar disfrutant de la festa que emportar-me al meu fill. Perquè si no tens el fill, pues, el quedes a casa. Pues no, me'n vaig de festa i m'emporta el meu fill. El meu fill que s'apunta a la festa. I tots de festa, no n'hi ha que dir que no a la festa. I assegurem el futur. Continuem i dèiem, anem a un poc la mateixa dinàmica que vam seguir ahir. La mantenim avui, anirem rebent visites en este set de Telesafor. Estem així en el mateix, en la confluència entre el passeig i l'avinguda Lugorri, un punt emblemàtic de l'entrada. Ahí estem veient ja la primera esquadra, hem vist esquadra infantil Alcalí, en este cas. Bueno, comentàvem, ja tenim la primera visita, que avui no volien que faltara de nou en este directe a Telesafor, el regidor de festes, Pep Salazar, que es torna a acompanyar perquè està així molt a prop en el palco d'autoritats, i aprofitem. Pep, hola de nou, com va la festa? Pues va molt bé, la veritat és que hem passat-ho molt bé. Este matí hem estat en el desembarc, que ha sigut espectacular, i ara, com tots podeu veure i comprovar, la quantitat de gent que n'hi ha és increïble. De moment has començat l'entramora de manera molt brillant i esperem que així no siga, i a més estic segur que anirà increixendo hasta arribar a ese boato que tots, bueno, estic segur que serà impressionant. Vamos. Bueno, allà es comentava Lluís, el capità Moro, del bàndol Moro, que eren entre 800 i 900 persones les que sí formaven part d'aquest boato, i serà espectacular. Veiem així imatges, no sé si serà Mara Sanchís, Pilar Gavilà, les que són les caps d'esquadra. Sí, Mara Sanchís, la tenim en la fila esquadra Habibis, que van en els colors representatius dels marraquets, roig, groc i blau. El que comentàvem, Pep, que això ja es fa preveure el boato i l'espectacularitat que ens espera per a tancar aquesta entrada que acaba de començar a més les 800-900 persones que formaran part amb la Firà Tuareg, que és la capitana, al tirar la casa per la finestra, i s'han apuntat tots. Sí, ara a veure, estem parlant d'una de les filades més importants de dins del que és el món de moros i cristians a Oliva, els Tuaregs. Evidentment, el treball realitzat durant, sobretot en aquest últim any, este que lluir, sí, avui, segur. I parla de lluir perquè estic segur que deu ser un boato el que ens han preparat, tot impressionant, també és no poder. I per tant estic segur que ens quedarem bocabadats perquè el treball que s'ha fet és grandíssim, la il·lusió és molt gran també, i per tant estic segur que serà un boato que recordarem en molt de temps. Ahí està una última esquadra i seguida per l'agrupació musical, la Contrabanda, que al llarg del recorregut va interpretant les peces Fester, Aligueava, Espiros i Habibi. Escoltem la música. Aitana Mañó, no? Era ja la cap d'esquadra de l'esquadra Malac. Efectivament, veiem a la gent jove de l'esquadra que estàs comentant, i veiem també que la fila Marrakeix és capaç també de reinventar-se. És una fila molt clàssica que veu també de la llana del coll. És una fila molt que veu de les arrels més clàssiques de la festa i que té dins dels seus components gent que ha participat molt activament sempre en l'organització de les festes. Gent com Manolo Bernal o gent com Boronat, que han estat sempre des dels inicis bastint el que han segut les festes d'Oliva. Mira, ahí tenim a Manolo pujant al cavall, com sempre, ell és de cap batejador,
l'esquadra que acompanya, que és la esquadra Marrakech. Efectivament, la veritat és que la festa de moros i cristians està plena de persones que són una institució oficial per la seva trajectòria i parlant d'institucions, bueno, en aquest cas s'acompanya junta José Peiro i s'acompanya Pau Pérez, però anirà intercanviant-se parlant d'institucions amb Toni Mascarell, que és company de la Fila Pirates, que ens comentava Pau que també és una institució, ja tindrem el plaer de parlar amb ell perquè s'acompanyarà també en este directe. Recordem que estan seguint a través de Telesafor gràcies a moltes empreses patrocinadores que han volgut col·laborar, també a aquest recolzament de l'Ajuntament d'Oliva, que per cert he presentat a Pep Salazar com a regidor de festes, però avui podríem dir que està com a màxima autoritat municipal perquè està com a tercer tinent d'alcalde, perquè està David Pérez. Avui és protagonista fester, no? Sí, David González, l'alcalde d'Oliva, efectivament. Ell és, a banda, per suposat, l'alcalde d'Oliva també és un gran amant d'esta festa i que participa, conforme així és, enguany, com a jefe d'esquadra, d'una de les esquadres, que és el buit que deixa un poc el capità Moro. Sí, sí. Ell replega el testic. Estic segur que també ho farà d'allò més bé, perquè evidentment és una persona que amant d'esta festa i que, a més, és molt entès. I, a més, disfruta de lo més desfilant, com cada any així ho demostra. És evident que un any ha agarrat el gestic, conforme he dit, del capità Moro, i estic segur que també dirigirà perfectament la seva esquadra. Passarà de dirigir l'Ajuntament a dirigir sí. la seva esquadra. Sí. Té doble faena avui. Estem veient en imatges el que està lluint-se Manolo Arnal en el cavall. Sap com s'ha de fer i sap com donar la imatge, és a dir, com vendre-ho. Pecú ha de saber fer les coses i saber vendre-les. Efectivament, a més, jo vull dir així que Manolo Arnal ha participat enguany en l'entrada de l'enginy que vam fer a les portes de la iglesia de Sant Roc. La Fila Pirates. La Fila Pirates el va convidar com a un fester il·lustre, una persona que ha portat a la festa i ell va vindre representant a la seva fila, a la Fila Marrakech, i va participar molt activament. Per a nosaltres, Manolo Arnal és una persona molt especial dins del món de la festa i any rere any demostra la seva vàlua, no? I el pots veure ara com a cap batedor, però també molts anys va ser president de la Federació de Moros i Cristians i és una persona en la qual molts festers ens identifiquem. Bueno, ja veiem que arriba són l'esquadra als ulemes. Veiem allà Salvador Mañó, no? com a cap de l'esquadra. També un dels joves, perquè cap jove, perquè a les nostres edats encara som joves, que saben molt bé el que és la festa de moros i cristians. Vosaltres, des de la fila Jaume I, tenim molta relació amb els marraquets perquè coincidim tots els anys en la capitania. Tenim molta amistat perquè som 6 cristians i 6 moros i sempre solen coincidir. I ja és un, com una germanor entre moratros cristians i els moros. Al final el que dèiem, i el fet de participar alguns cristians en l'entrada mora i alguns moros en l'entrada cristiana, això és ese sentiment de germanor i per això és possible esta festa, que tornem a recordar, que avui encara no ho han dit, que va ser declarada d'interès turístic autonòmic i es treballarà de ben segur de valent des de la Federació de Moros i Cristians, des de l'Ajuntament, festeres, per a que arribar a aquest interès turístic nacional, de ben segur. Motius, si n'hi ha. I ahir veiem, ahir estava amb nosaltres Salvador Mañó i avui és protagonista com a cap d'esquadra, també acompanyant, en aquest cas, a l'esquadra Azulemes, que també és pues una institució en la festa. La banda que porten és l'agrupació musical de Santa Cecília d'Ador, que estan interpretant Ropería Chimo, 20 de març i Festers. Bueno, abans he comentat, abans he dit Salvador Mañó, però el jove d'abans era Vicent Mañó. Ahí hem vist a Salvador Mañó, ara m'ha donat compte. Bueno, Salazar, estan responent a les expectatives. Sí, totalment. A més, jo estava segur que així no seria. Ja el dic, el treball ben fet al final acaba reflectint-se i així estem podent tots disfrutar d'un inici de lo que és l'entrada mora de manera espectacular. Evidentment,
estic segur que, conforme he dit, va ser un espectacular i exuberant d'entrar a Mora. Es porta molt de temps treballant i s'ha fet tot moltíssima il·lusió. Per tant, l'espectacle està servit, que la gent del poble d'Oliva disfrute i sobretot la gent que ha vingut de fora, estic segur que recordarà de manera molt notable esta grandíssima festa de Moros Cristians d'Oliva, reflectida en l'entrada a Mora que avui estem disfrutant. Escoltem la música, l'agrupació musical Santa Cecília d'Ador, interpretant Roperia Chimo, Vint de Mas i Fester durant el recorregut. La música. Estem veient ara el futur, que són els menuts, els que van en la carrossa. Estos xiquets, en dos o tres anys més, estan desfilant davant de tots. I ja segur que tenen molt estables i ese futur de la festa de Moros i Cristians. Tam Salazar, regidor de festes de l'Ajuntament d'Oliva, tercer tinent d'alcalde de la Corporació Municipal, gràcies per fer-nos la visita avui també al set de Telesafor en este directe i ja deixem que continuï disfrutant de la festa, d'este espectacle que és tot un atractiu turístic per a la localitat d'Oliva. Gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Vinga. Fins una altra. Continuem. I com deies, José, esa carrossa infantil que ens arriba amb la fila Marraqués, que tanca esta fila Marraqués que ens ha obert la entrada cristiana. És que n'hi ha que veure els xiquets en la il·lusió que viuen la festa. No tenen ni com a molt dos, tres anyets i ho porten en la cara, la sonrisa, la música. Això són futurs. Esta festa no pot acabar així. Ja veiem la segona fila, el Moràvits, que són els segons en desfilar, una fila que va ser fundada en 1993. Ja veiem l'abanderat que ens avisa que arriben els almoràvits, Héctor Moreno Gascón, sobre el cavall, amb ese panderí que obri i que està seguit per l'esquadra infantil. Ja veiem l'abanderat, molt ben acompanyat d'aquesta esquadra infantil. Clar, necessiten encara l'ajuda dels pares i les mares, no?, fins que agarren un poc l'ordre que s'ha de seguir, que és important, no?, el ritme que s'ha de seguir per aquesta imatge de la desfilada. Efectivament, clar, des de sempre, ja que estava al costat dels més menuts perquè vagin aprenent a portar el pas, aquells que són més líders, acompanyar-los a que aprenguin a fer de cap d'esquadra i, com no, pues, anar a poc formant part de lo que és la fila. La fila Almoràvits és una fila molt estimada en Oliva perquè, encara que és prou recent, ha participat, ha fet molts bones capitanies, és una fila on té membres molt importants i des del bàndol cristià també se la reconeix com una de les grans filades mores d'Oliva. Els colors representatius d'ells són el groc i el negre. Una fila que guaita com a president Arantxa Molió Guillem i la seva banda de música oficial és l'Associació Musical de Benissa i són vora uns 70 components. I ahí veiem ja l'esquadra en vista a la infantil i ara és el torn, estem veient allà les imatges que ens arrepleguen els nostres companys, els tècnics de càmera, que la veritat és que torna, pues, és tot un orgull formar part d'aquest ampli desplegament tècnic de l'equip de Telesafor per a fer possible aquest directe. Els nostres companys càmeres estan a peu de carrer per a fer-nos arribar imatges com aquesta, l'esquadra al Ventemplà, amb Laura Rodríguez Pérez com a cap d'esquadra. I tenim una nova visita perquè, com dèiem, al llarg de la vesprada s'acompanyen persones que estan involucrades d'una manera o altra. I clar, estem parlant d'una massificació de gent, de tall de carretera nacional, de talls de carrers, és a dir, de reorganitzar la distribució del trànsit i arreplegar a tota aquesta gent i mantindre la seguretat. I per tant, volíem tindre un poc la vessant del cos de la policia local de la localitat d'Oliva. I amb nosaltres es troba Miguel Vicent Llorca, que és l'oficial policia local d'Oliva, que és el responsable dels serveis que es presten relacionats amb els actes de la festa. Miguel, molt bona vesprada. Bona vesprada. Com està transcorregent, la primera pregunta com a periodista, com està transcorregent la festa? Amb normalitat, incidents a destacar?
No, en un principi no. Dins de lo que és la gran massificació, el desvio de la carretera i la gran afluència de gent, tant del poble com dels voltants, pues la cosa va dins de la normalitat. Pues normalitat, i en esa normalitat continuem gaudint, perquè ara veiem en la imatge l'esquadra Fundadors amb Josep Bosca com a cap d'esquadra. És ell. Pep Bosca, sí, el nostre Pep Bosca va ser capità del bàndol moro i és una persona també molt coneguda en la festa, molt estimada, Pep Bosca. És la fila dels fundadors, de la fila més antiga dins de l'esquadra Fila Almoràvits, i efectivament també és una institució dins de la festa de moros i cristians d'Oliva, Josep. Espectacular, esos colorits, esos trajes oficials d'esta fila que va seguida de la banda musical de Benissa, que va interpretant en este recorregut dues peces, El president i Esquadra Almoravitum, que sona la música i continuem parlant, aprofitant la visita del responsable de la policia local dels actes del servei relacionats amb els actes dels moros i cristians d'Oliva. Música en directe a través de Teresa Font. Miquel Lletges, que és el cap de l'esquadra Almoravitus, també tot un vividor de la festa de moros i cristians, Miquel Lletges. Efectivament, Miquel Lletges Colomar també és un clàssic des de la festa. És una persona molt activa en el teixit associatiu d'Oliva, participa també de tot el tema de música, de cultura, una persona molt implicada en la festa. I en l'àmbit fester, pues, ja fa molts anys que és cap d'esquadra, la seva fila, la fila Almoravits, i només n'hi ha que voler com disfruta. Disfruta, i ese disfrute es transmitís a la gent que està vivint així en Oliva i en directe a través de les seues cases, per les càmeres de Telesafort o per streaming en la web telesafort.com. Miguel, com a responsable del servei relacionat amb els actes dels moros, aquí estàs, ho comentàvem, n'hi ha un treball, no sé quan es comença a treballar, suposo que és un contacte continu amb els festers per a mantindre l'ordre. Sembla fàcil, però suposo que molta gent implicada, molts agents, no? Sí, efectivament. Es crea un dispositiu especial que arranca des dels primers actes, la presentació dels càrrecs, el dijous del Puigero, tot fins al diumenge, el diumenge quan s'acaba ja la festa. En ell participen un munt de gent. De normal, en un torn de la policia són 7 o 8 persones. I en dies com estos, apleguem a treballar fins a 25. Tot això coordinat en la Creu Roja, en la Guàrdia Civil, i ahí estem tots. Creu Roja, que també estem veient-los, també alguns voluntaris que estan ja per ací rodejant el que és el set de Telesafor, en este directe, entre tots. Clar, és assegurar, no?, la tranquil·litat, i que el balanç sigui el que s'acabés de dir al principi, sense incidències a destacar, que és el que es desitja. Clar, en un principi n'hi ha que assegurar l'acte i al voltant de que porta el mateix, que desvio la carretera, té que garantir que la gent que va de trànsit pugui creuar correctament el poble i aplegar el seu lloc. I tot això porta un munt de gent a la part que estigui en la feina. I com es porta, hi ha una pregunta indiscreta, com es porta això, encara que ja estareu acostumats, això d'estar en la festa treballant? Pues el gran secret jo trobo que és que això ja és tota la vida. Així hi ha gent que ja porta més de 30 anys i sempre és un poc del mateix, però sempre un pas avant, sempre anant millorant. Però es tracta d'estar en bona harmonia, tant els festers, la policia i la baixa gent del poble. Però en algun moment t'agarren ganes de posar-se la xilava i apuntar-se? Tant com posar-se la xilava, no, però cada un posa la seva miqueta perquè l'acte isca el millor possible. Com a exemple, tenen en compte que el recorregut de l'acte d'avui no es lleva ni un cotxe en la grua. Què vol dir això? Que la mateixa gent del poble està al tanto per retirar-ho, perquè tot estigui en la màxima perfecció. I això de tallar la carretera suposa que serà un suplici, perquè la veritat és que complica molt. No n'hi ha una altra eixida.
perquè arranca, des d'on arranca les entrades, tant la d'ahir com la d'avui, es necessita agarrar un tros de nacional per a eixir de les Monges, del carrer de les Monges Calisses, fins a buscar l'Avinguda Ligorri, però la veritat és que això complica encara més, perquè estem parlant d'una nacional 332 que travessa el poble, recordem, a qui corresponda, que la nacional 332 continua travessant el poble, i que en este cas això complica, veritat. Complica molt, perquè és la nostra tasca directament el tema del trànsit. I nosaltres també som els primers interessats en que un dia o altre ens lleven la travessia nacional. I esperem que la feixa camponada del 2019 siga ja la realitat. Això, sembla això un crit per l'alliberament de peatge de l'autopista AP7. Aprofitem el directe de Telesafor per unir-nos a ese... I jo, com a Oliver, m'afegisc a ese clamor popular, mai millor dit. Miguel Vicent Llorca, oficial de la Policia Local d'Oliva, responsable dels serveis relacionats amb els actes de la Festa de Morts i Cristians, moltes gràcies per acompanyar-nos. Ja no li robem més minuts del treball. Enhorabona i gràcies per la feina que fa tot l'equip de la Policia Local d'Oliva. Gràcies a vosaltres, perquè vosaltres també feu una gran tasca. Fins l'altra. Molt bé, i d'acord. Nosaltres ens quedem, continuem. Ahir veiem una nova filà, la filà Taifes, que s'apunta a la entrada de, en este cas, del bàndol Mora, els Taifes, amb Aina Savall Vives com a banderada. Esta és la filà Mora més jove que n'hi ha, es va fundar en l'any 2002. El president és Carlos Canyamàs Monsonís. Té 220 components i la banda oficial és l'agrupació musical La Nova de Quatretonda. Bueno, deixeu-me, perquè tenim així, abans comentàvem, estàvem parlant d'allò de persones que són institucions en la festa, persones sense les quals, pues la veritat és que imatges com aquestes, l'ambient, els sentiments com els d'avui en dia, no serien possibles, parlant a través de Miquel Lletges, Salvador Mañó, però la veritat és que, i abans ja l'ha comentat, que Pau Pérez havia vingut acompanyat avui també d'una persona que és tota una institució en la festa i ja s'acompanya. Ell és Toni Mascarell, de la filà Pirates. Toni, molt bona vesprada. Com va la festa? Bueno, com tots els anys, més o menys, és una festa que està molt integrada dins del poble, la vivim en interès i, bueno, la disfrutem. Després de... perquè vostè porta molts anys involucrat en la festa. Porto 42. 42 anys en la festa. És a dir, quasi és que tinc jo de vida. Vostè ja fent la festa de moros i cristians. Sí. Com... suposa que és satisfet, Toni, de veure fins a on arribar la festa de moros i cristians al sí. Que és avui en dia? Satisfet per molts motius. Una, perquè vaig ser iniciador d'aquestes festes. Un dels inicis va ser vostè, de la festa de moros i cristians. Sí, sí. Després vaig ser alguns anys president, en la qual es va consolidar la festa. President a finals dels anys 80, principis dels 90, president de la Junta Central de Moros. Exacte. M'ho havia arxivat abans el seu company sí. Pau. Vam fer el castell, vam fer uns estatuts, vam donar una certa serietat a l'entrar, una sèrie de normes, i bueno, tot això ha devingut en el que és actualment, que és una festa, per mi, molt entranyable, però el mèrit més important d'esta festa és la unió que n'hi ha entre tots els festers. Així, en les filaes no n'hi ha enveges, no n'hi ha tiranters, o sigui, cada un disfruta en la seva filà i totes les filaes estan molt unides. Això va ser un mèrit d'unes persones que algunes han faltat, que es va aconseguir en l'any 90, 89, 90, en una festa del mig any, en la qual ens pensàvem que seria un fracàs i va ser un èxit absolut. I a partir d'aquell moment, totes les filaes és una filà. Jo de fet ahir, bueno, i veient aquestes imatges, Toni, la gent tan jove desfilant ahir, donant el tipo, això està, va més, la festa de moros. Bueno, la festa de moros és una festa que no podrà decaure mai, perquè bàsicament és una festa familiar i d'amics. Entonces,
tal com les generacions han anat augmentant, jo ja tinc en la meva fila, n'hi ha gent de la tercera generació, jo tinc nets que ja ixen, i es crea entre ells, des de molt menuts, una relació molt forta. I entonces van creixent a la festa, i quan arriben a una certa edat, que es casen, els fills tornen a reiniciar altra volta la festa, i això és un cicle, que esperem que duri molt de temps. I durarà, perquè l'ambient en les filaes és un ambient que, si no es viu de dins, ningú comprèn com la gent pot disfrutar, pot estar tan a gust i que no hi ha diferències d'edat. Ahí, en este cas, el que comentem, el tema de que el que ha dit ara Toni, del que qui no ho viu o no ho veu dins, no pot fer-se la idea del que pot arribar a ser, i ahir voldria aprofitar, perquè clar, són les càbiles, cada fila té la seva càbila, que estan les portes obertes, és a dir, que qualsevol que passe, que s'acoste, pot entrar, demanar una copa, o si en aquest moment està sopant-se, pues pot apuntar-se, pot... És a dir, és la casa de tots, podríem dir, no?, de les càbiles. Efectivament, és una festa molt participativa, no? Jo crec que aquesta és la paraula que millor la definís, ho ha dit molt bé Toni Mascarell, en les seues paraules, no? És dir, en esta festa no n'hi ha rivalitats, en esta festa no n'hi ha... El que prima és una idea de germanor entre les filades i tots participen del sentiment fester, no? Pel que fa a la participació, jo, com molt bé dius també, pues tota aquella persona que vulgui participar de les festes pot fer-ho implicant-se en la mesura que per a ell siga possible. Tu pots, com a fester, pues disfrutar d'una entrada com a públic, pots anar a sopar o a dinar a alguna de les càbiles o algun dels caus festers, o pots integrar-te com a membre d'una de les filades i participar com el que més, no? És a dir, és una festa en la qual prima la idea de participació. Un dels actes que normalment solen fer durant el dia és visitar les càbiles. Sí. I això ho fem tots. És a dir, nosaltres podem anar... Perdona, anem a fer referència perquè estem veient ara mateixa, en este cas, deu ser Toni Alemanyera, sobre el cap de l'esquadra Taifa Muntasí, deu ser, perquè era la primera esquadra que venia, no?, després de l'infantil. Sí, sí. Un poc el que estàvem comentant, mos visitem entre nosaltres, moros, cristians, és a dir, podem participar, a voltes mos quedem a dinar des d'una fila en les d'una altra... Està obert a tot, és a dir, és una festa que qualsevol que passa per la porta pot perfectament quedar-se. Això, prenguem bona nota, eh? S'ho acabem de dir, dos festes de primera mà, Jaume I i des de Pirates, que tenen les portes obertes de les càbiles, és a dir, que si vostès estan així en directe en Oliva, o després, quan s'acaba el directe, que estan veient en sa casa, en Telesafor, van a acostar-se a Oliva, la nit és llarga. Vagin recorreguent cadascuna de les 12 càbiles que hi ha i veuran com la festa està, aquesta germanor, aquesta bona festa està més que assegurada. Les càbiles és la casa de tot aquell que tinga ganes de festa, i perquè com molt bé es diu en l'himne del Pas Doble, que és l'himne oficial de la festa, Oliva 1990, els carrers estan de gom a gom, ho diuen altres paraules, no recorde ara exactament, però la veritat és que es convida a tothom a participar de la festa de moros i cristians com a espectadors, en este cas, com les persones que estem veient en la imatge, que estan vivint a peu de carrer la festa, vostès que estan vivint en directe a través de Telesafor o en streaming per la web, en telesafor.com, tots estan convidats a les càbiles. Els comentava que així aniran visitant moltes persones. I ara, clar, avui és un dia especial en el palco municipal, podríem dir-ho d'alguna manera, perquè són diverses les autoritats polítiques que no s'han volgut perdre un dels dies grans de la festa de moros i cristians, perquè la veritat és que és un espectacle que ningú es vol perdre. I així és que anirem rebent visites al llarg d'aquestes hores. Ahir estan veient aquestes imatges de les autoritats de càrrecs, autoritats festeres, polítics, col·lectius de la localitat d'Oliva,
que no es volen perdre aquest espectacle. I qui, una de les persones que no es volia perdre l'espectacle és el president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, que ja ens acompanya. Jorge, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, com dèiem, vostè no es volia perdre, no?, aquest espectacle. Ja coneixia, havia vist les festes, havia sentit parlar d'elles. Havia sentit parlar d'elles, conec Oliva des de fa molt de temps, estiuava molt de temps, a més, en Oliva, però la veritat és que estar en les festes no havia estat mai i, per tant, és un luxe per a mi poder avui veure tot el que vosaltres feu i disfrutar al vostre costat. La veritat és que la gent diu, escoltar les marxes, veient les desfilades, se t'aborrona la pell. És que no espera menys, no? Jo crec que no espera menys, sobretot perquè al final això és l'essència dels moros i cristians. Al final l'essència dels moros i cristians és els trajes que estem veient, és la música, és el color, és, diguem, aquesta màgia que envolta totes les festes i que fa que la gent isca al carrer per a disfrutar d'un espectacle, que és el que al final és són. I nosaltres, per aquella gent que no pot o no li apetia així, des de casa, que ens acompanyi, no?, així a Telesafor. La veritat és que és tot un orgull poder compartir aquestes imatges en directe per a que no es quede ningú amb excusa per a no disfrutar de la festa. Suposo que a partir d'ara farà tot el que puga a través de la Diputació per augmentar, no?, la festa de moros i cristians, ja que ho ha vist, ho ha palpat, a fer-se tot el que es puga. A més, sabeu que jo soc d'un poble moro cristià, jo soc d'Ontinyent. Ah, doncs sabrà molt bé, sí. Encara més motiu perquè li donem tot el suport a les festes moros i cristians, com fem amb les falles, per altra banda. Molt bé, ahí estan aquestes imatges, perquè una altra esquadra, jo ja m'ha perdut, companys. No sé si és l'esquadra Maquis Figures, crec que deu ser ells. Estem en l'esquadra Taifa Cavatina i tenim a la seva cap d'esquadra, que és Àngela Muñiz. Tot apunta també que tenim a la Societat Musical Primitiva del Palomar tocant la música. N'hi ha que veure els trajes, el colorit, un traje espectacular, el que estan portant, molt de brillo, molt de colors dorats. Efectivament. Ja deixem que continuï disfrutant, en aquest cas convida com a president de la Diputació de València. Moltes gràcies, Jorge Rodríguez, per acompanyar-nos. I esperem que continuï disfrutant de la festa, que prenga bona nota i entre tots augmentem la festa de moros i cristians d'Oliva. Molt bé, així serà. Moltes gràcies a vosaltres. Un plaer estar així. Fins una altra. Bona vesprada. Continuem disfrutant. Ahí està la imatge i el so de la Societat Musical Primitiva de Palomar. Així tenim l'esquadra Taifa a l'Andalús, en el cap d'esquadra Marc Sabà i Vives. Impressionant el seu colorit i les ganes de festa que transmeteixen. Bueno, veiem una festa amb molta ploma, molt de colorit. És espectacularitat dels trajes oficials que any rere any són capaços d'anar sorprenent a tot el públic per a mantenir i augmentar encara més aquesta majestuositat que caracteritza la festa de moros i cristians d'Oliva. I ahir ja veiem les imatges, carrossa de xiquets. Clar, els xiquets, Toni, si van en carrossa millor, no? Massa jovenes, per casar-se massa pronte. Sí, però arriba una edat molt temprana, en 4 o 5 anys, que volen anar de frontó. Prefereixen desfilar que anar a la carrossa. Els crios els influeix molt el veure els pares anar a peu i ells desitgen anar a peu. Es senten més personetes que han crescut i que s'han fet més integrats
dins de la festa. A poc a poc, aniran integrant-se, de ben segur, fins que la festa la porten per la sang, els nanos. Sempre, des que han nascut, la festa és, forma part de la seva educació, de la seva cultura, de la seva forma de ser i de la seva forma de viure el món. O sigui, tot això forma part de l'educació dels crios. Jo crec que és una gran escola de convivència i de respecte a tots els seus companys. M'agrada el que acaba de dir Toni, tota una escola, la de Moros i Cristians, de convivència i de respecte, de germanor, tota una escola, i on la tenim? A Oliva. I estan veient-la en directe, a on? A Telesafor, en streaming per telesafor.com, així és que no es perd el detall, aquesta carrossa infantil de la fila Taifes, que el que comentàvem del ritme, ara n'hi ha un xicotet paró, però suposem que serà xicotet, perquè s'ha de mantenir el ritme per a que la gent no decaiga l'ànim del públic. Efectivament, una bona entrada té que tindre ritme, no? I aquesta és una de les característiques que la gent del públic més valora, no? És a dir, l'absència de parons, l'absència de tallades, i que mantinga un ritme. Hem de pensar que això és com una pel·lícula, no? És a dir, que és com un teatre de carrer i tenen que anar succeint-se les esquadres, la música, els ballets, i tot plegat fa que tingues una bona experiència, no? Per tant, és normal, és algo que pot passar, però s'ha d'evitar al màxim aquests tallons, aquestes parades, per tal que l'experiència que tinguin els espectadors siga una experiència completa, positiva. Lo que no s'ha d'aconseguir és que el públic s'avorrisca, i el que avorreix el públic són els moments en què no passa ningú. Per ara crec que està sent una entrada fabulosa, perquè talls han nascut molt poquets i està portant un ritme prou elevat. No al final, per més llarg que siga el desfile, és millor. Deu tindre el que toca en el temps que toca i fer que la gent que està veient-lo diga: a l'any que ve vull tornar-lo a veure, no que diga: a l'any que ve, buf, això que pesat és. Ara, després d'esta carrossa de xiquets, la gent ja d'ací no res començarà a veure les següents esquadres, que en este cas aniran de la mà de Pilar Taifes, ahí veuen a les autoritats festeres, polítiques, de col·lectius socials, que formen part de la festa. I dic que formen part perquè sense ells no seria possible la implicació institucional de les diferents administracions, la implicació dels diferents col·lectius locals i també, en aquest cas, com no, els festers i festeres, que són l'alma mater de la festa. Bueno, jo voldria afegir... Comenten que... Bueno, continuem en més... En esta esquadra ja veiem... No, ja veiem en el fons l'esquadra, en este cas, Taifa de Tulaitala, amb Maite Gregori com a cap d'esquadra. Espectacular, també està cap d'esquadra, no? S'ha de saber moure uno i una per ser un bon cap d'esquadra. No tots volen ser caps d'esquadra, és a dir, en cada filat sol tindre seus caps d'esquadra i solen anar repetint any darrere any, però no qualsevol participant senten aquest gustet d'eixir davant, de portar la teua fila. És una cosa que crec que també et va un poc en la sang, és a dir, els que són caps d'esquadra no s'agraeixen a la fila i els que eixen a la fila prefereixen a la fila que no ser caps d'esquadra. Curiós, de la teua curiositat, no? Susana Ferrer sempre ha sigut cap d'esquadra en Oliva. És una cap d'esquadra també molt... Maite Gregori, molt estimada i que sempre ha participat molt activament en les festes. També has de saber com a cap d'esquadra manejar-te, fer que la gent s'involucre en la festa i que sent cap part d'ella.
i això és una de les tasques que tenen encomanats per això els caps d'esquadra. En este cas, jo no sé, vosaltres com a experts, perquè veiem ahí que ha trencat la tira, diguem, ahir es comentava Salvador Mañopes que va ser, que van a fer, això és que van a fer un arrencar, te comentava, el trencar... El que es fa és adequar-te un poc a l'ample del carrer per tal de poder fer l'entrada com correspon, no? I en aquests moments el que fan és ocupar tot l'espai, ocupar tot el carrer i per això es partixen. És algo que es fa normalment en els esquadres del bàndol moro. I darrere, l'esquadra Taifa de Zaidé, amb Susana Ferrer Salor com a cap d'esquadra. També el que és el desfile ha guanyat molt en la carretera. És a dir, el tramo de la carretera li dona molta vida i al ser més ample fa que les esquadres puguin ser completes, no que tinguin que dividir-se com ara. I passem, hem passat del color negre del traje, un dels trajes oficials dels Taifes, a aquest colorit amb l'esquadra Taifa de Zaidet. Veiem aquesta cara de satisfacció de Susana Ferrer Salor. No només el traje, sinó també el maquillatge que acompanya a la vestimenta per aconseguir aquests resultats que estan vostès veient ara mateix en imatges a través del directe de Telesapor o per streaming a través de la web telesapor.com. I darrere la Societat Musical de Benicolet, que al llarg d'esta entrada, d'esta desfilada, aniran interpretant dues peces, El President i Habibi. Escoltem un poc de música de la mà de la Societat Musical de Benicolet. En el fons, després de la Societat Musical de Benicolet, el cap batidor Arturo Sabater, seguida de noves esquadres que anirem coneixent de primera mà a través de les nostres gràcies als nostres companys, els tècnics de càmera que estan ahí en ple carrer agafant aquestes imatges. Tornem a tenir una nova visita en Sagrada que es visiten ací al set del directe de Telesapor i es comentava que avui és un dia especial per la presència institucional que està convidada per part de l'Ajuntament d'Oliva per a que disfruten d'esta festa. I clar, esta festa gran de moros i cristians d'Oliva no se la podia perdre. Pilar Moncho, ella és diputada de Turisme de la Diputació de València. Pilar Moncho, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada a tots. Com dèiem, és la seva primera experiència en la festa de moros i cristians d'Oliva? La veritat és que a Oliva havia vingut moltes vegades, però no a veure els moros i cristians i estic encantada d'estar aquí. Està satisfeta d'haver vingut? Moltíssim. Perquè la veritat és que esta festa, bueno, vostè no sé si tindrà els datos, però ha anat evolucionant i cada vegada ha anat a més, ha anat millorant-se, perquè ja sap vostè, com a bona política, que tot és susceptible de millorar. I en les festes de moros i cristians d'Oliva tenim un bon exemple que està fent-se molt. De fet, s'ha arribat al punt de ser declarada interès turístic autonòmic i es vol treballar de valent, perquè hi ha molta feina per fer, per ser declarada interès turístic nacional. Això és important, aquesta declaració, per a una festa. Sí, és una declaració que dona la conselleria, no és una cosa de la Diputació, però la veritat és que crea molta expectativa a la gent que ve a conèixer els moros i cristians. Que estiga declarada vol dir que compleix els requisits i que a més es manté al llarg del temps. Per tant, important tindre aquesta declaració institucional per tant de ser un atractiu turístic.
Clar, perquè estem parlant d'oliva del sud de la província de València, fitant amb la província d'Alacant, una zona turística per excel·lència, i és important tindre una oferta, i ahir ho comentava, perquè és una oferta, la de Festa de Moros i Cristians, que aglutina gastronomia, tenim la nit del Putxero, amb les seues pilotes, tenim la part de cultura, la vessant cultural, perquè estem rememorant part de la nostra història, la posada en escena reflecteix elements que són històrics, tenim la festa, clar que sí, en les Càbiles, el desembarcament, és a dir, una festa molt completa que cal tindre molt en compte per part de, en aquest cas, per part de la Diputació. Sí, la veritat és que només cal arribar a Oliva per veure l'impacte que té esta festa, no? No pots aparcar en cap lloc. Això anava a dir, i complicat accedir. Però no, al final, en paciència, accedixes i paga la pena vindre a veure-ho i participar, no? De veure tot el colorit i tota la gastronomia que això representa per al poble d'Oliva i per a tots els visitants que venen. Bueno, si em permeteu, estem veient en imatges, és el cap d'esquadra de l'esquadra Taifa d'Oliva, Sergio Banyuls. Ahir es va acompanyar, és el president de la Federació de Moros i Cristians. Sergio, que ahir estava així quietet, molt tranquil·let, i avui li toca fer el paper de cap d'esquadra, no? Efectivament, el nostre Sergi és actualment el president de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva, però a més ell no abandona la seva esquadra, continua participant de la festa. No només això, sinó que és molt actiu, no només en les festes d'Oliva, sinó que participa activament en altres festes d'altres municipis i és, pues, és molt jove, però és un referent de la festa. Ha fet, a més, molt bona lliga, no?, amb Arturo Sabater, que és el cap batedor, no?, i juntament els dos, pues, fan el que són les figures típiques, no?, d'esta forma d'entendre la festa, no? L'esquadra Taifa d'Oliva, amb Sergio Banyuls com a cap d'esquadra, que ahir es va deixar molt clar tots els seus objectius com a representant de la Federació de Moros i Cristians, que de ben segur que sabrà anar a Diputació a cridar les portes per a replegar tota l'ajuda que siga possible, perquè té les coses molt clares i el que pot, del que pot també lluir la Festa de Moros i Cristians és aquesta combinació d'experiència i de gent jove que té les coses molt clares. Aquesta combinació és perfecta, Pilar, per aconseguir coses. El relleu generacional és molt important. Les coses com aquestes no se poden quedar en mans de gent major i que no ho amolle. Té que anar passant a gent jove, que tinga ganes, que tinga iniciatives i que vagi evolucionant, com tu has dit abans, per a millor, no? Per adaptar-se als nous temps. Si gent com ell sempre fa falta. És un dels trajes oficials dels Taifes, el color negre, el daurat, espectaculars les combinacions, i darrere ja veiem a una altra esquadra, l'esquadra Taifa de Puigajit, amb Domingo Cos Miñana com a cap d'esquadra. Ja, Pilar Moncho, no aprofitem més de la seua, del detall d'acompanyar-nos en directe, deixem que continuï disfrutant d'esta entrada del bàndol moro, perquè encara ens queda un ratet. La veritat és que teniu bona vista, des d'ací. Sí, la veritat és que sí, estem en el cadafal, que és en el tarimat que s'ha muntat a l'altura de les autoritats polítiques, festeres i socials, i estem pues, disfrutant en esta imatge de primera fila, com estan fent-ho tota la gent que des de les seues cases està seguint-nos en directe a través de Telesafor o per streaming en telesafor.com. Pilar Moncho, diputada de Turisme de la Diputació, moltes gràcies per acompanyar-nos i deixem que continuï disfrutant de la festa. Moltes gràcies i fins a l'altra. Fins l'altra, gràcies. Continuem, com dèiem, ahí veiem en imatges a Domingo Cos Miñana, cap d'esquadra taifa de Puigajit. També, també s'ha dit, no, Pau? Sí, és un altre cap d'esquadra molt carismàtic, sí, de la Festa d'Oliva. Domingo Cots és un cap d'esquadra clàssic, no falla mai i anima, no?, en la seva forma de fer el cap d'esquadra, pues, sempre ens recorda, no?, i que ens diu que ja estem una altra volta en l'entramora. N'hi ha que destacar també del cap d'esquadra que ells van al ritme de la música. És a dir, a voltes la gent no entén per què un cap d'esquadra està parat, està davant de la seva fila, però ell té que arrencar i parar segons la música.
para ell lo important és triar la marxa i que s'adapte al moviment que hi va fer. Bueno, continuem ara disfrutant perquè l'esquadra de la qual estem parlant-los està seguida per l'agrupació musical La Nova de Quatretonda, que va interpretant al llarg de l'entrada de la desfilada tres peces: El Salt del Bou, Any d'Alferes i Ben Azagi. Disfrutem de la música un ratet. Aquestes notes musicals es tanca la desfilada de la fila Taifes i al fons ja veiem la banderada de la fila Mudéjars, Laia Moyà Martínez. Canviem de color, dels colors oscurs que es deixava la fila Taifes, tornem als colors vius de la mà de la fila Mudéjars, que va ser fundada en 1976 i compta com a presidenta Salva Ferrer Gilabert, i la seva banda de música oficial és l'agrupació musical Real de Gandia. Totes les bandes de la Contornà i de més enllà estan ací. Ningú se vol perdre. Efectivament, és que la festa té un impacte econòmic molt important. La festa de Moros i Cristians d'Oliva dinamitza el tema de bandes de música, tot el tema també d'animació, d'animals, de vestimenta. És a dir, és un sector econòmic en si mateix el que es maneja, no? En el cas que ens comentes de la fila Mudéjars, és una fila que va arrencar a la refundació, en la tercera etapa de les festes de Moros i Cristians. Per tant, és una fila de les primeres d'esta última etapa i ha tingut des d'ella mateixa també com diverses refundacions i actualment pues, podem també gaudir d'ella, no? Bueno, parlàvem de la importància de la música, que pràcticament totes les bandes de música estaven presents ací, totes des de la comarca de la Safor i de més enllà, que afortunadament formen part de la festa de Moros i Cristians, perquè la música és part fonamental. I en parlar de música, també aprofite ara per a presentar-los també a un company que estarà ací amb nosaltres acompanyant-nos en el directe de Telesafor, en esta entrada del bàndol moro. Ell és, l'hem vist abans com a cap d'esquadra en la fila d'Almoràvits i ara ens acompanya. Estem parlant de Miquel Lletges, també una institució de la festa de Moros i Cristians d'Oliva. Miquel, molt bona vesprada. Bona vesprada. En primer lloc, demanar disculpes perquè la festa té estos problemes en la veu i no sé com podrem tirar endavant. Diuen que això s'arregla en una casalla. Bueno, ja ho arreglarem a la nit. Com ha anat? Bueno, t'hem vist abans, Miquel, desfilant com a cap d'esquadra la fila Almoràvits, l'experiència un any més, suposa que més que satisfactòria. Sí, Bueno, perdona, el futur, més futur que és el futur. Ja, no? En la imatge veiem. Efectivament, este xiquet crec que té, no arriba al mes, o poc més d'un mes, per ahí estarà Alfons Forrat amb el seu fill. El que comentàvem, com està l'experiència? Satisfactòria? Ha estat tot al nivell que s'esperava, veritat? Sí, efectivament. Nosaltres hem desfilat, com sempre, amb tres esquadres, una de dones, una d'homes i l'esquadra oficial, amb la banda de Benissa, i hem disfrutat, com sempre, perquè això ens agrada. La música ens erissa el pèl, la música ens ajuda a la festa, la música és molt important en la festa, forma part molt essencial de la festa. Així escoltem, estem escoltant els sons del grup de percussió Dolçaines d'Ador que van interpretar en Xavier el Coixo. I allà al fons ja veiem una nova carrossa, que és una carrossa de xiquets, no? En aquest cas també, de la fila Mudéjars. Ahí veiem més futur. Sí, de la ciutat, de la festa Moros i Cristians de la ciutat d'Oliva. Habitualment s'utilitzen les carrosses perquè encara que els xiquets tenen la seva desfilada diumenge, i és molt important que els xiquets facin aquesta desfilada diumenge perquè això és el futur de la festa, també hi ixen a l'entrada juntament amb nosaltres i aprofiten les carrosses per a poder anar.
Bueno, ara estic mirant així aquest set de Telesafor que s'han preparat els nostres companys, que més gent menor que esta, ninguna. Tenim un pirata, tenim un Jaume I i tenim un Almoravi, això és germanor, no? I que no s'ho crega, que vinga que ho vega. Aquesta és la característica de la nostra festa, estar agermanats i participar d'un projecte comú que és la festa de moros i cristians d'Oliva. Però n'hi ha que tindre en compte una cosa. A les 5 i mitja del matí estàvem matant-nos. Això, efectivament. Vora mar, no? Estàvem matant-nos, clar. I el diumenge ens tornarem a matar. Els cristians havien de fer frontes moros. Però tot això són simulacions. Vull dir, la festa és harmonia, és convivència. La festa significa això. És a dir, la convivència que hi ha entre diverses cultures. Els valencians estem fets d'això, de diverses cultures. I la festa moro-cristiana el que vol simbolitzar o el que significa és això. És a dir, la convivència. Tots podem conviure en pau i no hi ha cap problema. Ahir comentava abans, feia referència a alguna part de la lletra de l'himne del Pas Doble, Oliva 1990. Hi ha una frase que diu «Cantem les gestes d'un temps que volem recordar. Deixem l'aixada i els cafès per a desfilar». És a dir, allò important ara és desfilar, lluir-se i fer-ho passar d'allò més bé a la gent. És lo important. Efectivament, la lletra de l'himne del Pas Doble 1990, que li vam dotar de lletra, el que arreplega és el sentiment, no?, que tenim tots els festers, que per uns dies aparquem les nostres preocupacions, els nostres treballs, per a dedicar-nos a la festa i participar del projecte col·lectiu que tenim, no? I aquest projecte no és altre que fer gran la festa de moros i cristians d'Oliva. Per cert, una lletra de l'himne que és obra de Ramon Morera i Soler. Comentàvem, Miquel, tu també seràs, perquè tu eres part d'aquesta part històrica, coneixedor, com ningú, d'aquesta part històrica, d'aquest patrimoni musical que suposa la festa de moros i cristians d'Oliva. Sí, mira, la lletra de l'himne ja feia un temps que uns festers, un grup de festers, intentàvem fer això, perquè en altres poblacions es canta el dia a l'inici. Nosaltres teníem l'himne, era un pas doble, i des de la festa es van posar en contacte amb els successors de Miquel Villar, del mestre Villar, els van demanar permís per a poder posar la lletra i ens el van donar. Gustosament van dir que sí, que no hi havia cap problema. Va haver una comissió li van encomanar la lletra a Ramon Morera Soler, que és net del gran poeta Oliver, Salvador Soler. I ell va fer una lletra, es va aprovar, i en fi, i la cantem molt gustosament tots els dijous després del prego. Acabem d'escoltar crits, perquè la veritat és que la posada en escena és espectacular. Estem veient ahir mateixa Maite Sempere, no? És la cap d'esquadra, de l'esquadra Si Som Avant. Sí, cada cap d'esquadra té algun gest o alguna cosa per a fer avançar l'esquadra i, efectivament, el crit també és una forma de traure a l'exterior l'emoció del moment. Sí, d'animar també a la gent. Ja hi ha imatges, també el cap d'esquadra de l'esquadra a la Quina Matxera. La veritat és que els noms... Los nombres se las traen. Sí, el cap d'esquadra és Paco Uber, un altre dels clàssics com a cap d'esquadra a les filades, en Oliva. Molt estimat, un fester, Paco Uber, molts anys al davant de la seva esquadra, una persona també molt estimada en el món de la festa. I la música. Està sonant Ferrer Capità de Salvador Mont. I veiem ja que van acompanyats per l'agrupació artística musical Real de Gandia, que van interpretant Ferrer Capità i Chimo. Escoltem un poc de la música en directe. Molt nombrosa, no? Estem veient així. Veiem presidents, expresidents de la federació, excapitans de la festa de moros i cristians d'Oliva. Per tant, una de les esquadres importants del bàndol moro. Sí, efectivament, està Salva Ferrer, que va ser capità, a qui Salvador Mont
li va fer la marxa que estàvem escoltant, Ferrer Capità. Al seu costat forma David Aiguela, expresident de la federació. I darrere de l'agrupació artístico-musical Real de Gandia, l'esquadra, els barregats, estic llegint-ho bé, crec. Esta esquadra està desfilant en el traje clàssic d'ells, el color verd i blanc, i el gorro negre. El que estic veient, no sé si és habitual, perquè la veritat és que no em queden aquests detalls, el fet que en una mateixa esquadra hi hagin estat formats per homes i dones. Això és algo habitual. És una esquadra mixta, no? És una esquadra mixta. És algo que existeix en la festa i no és ni bon ni dolent, no? Simplement és algo que ocorreix. El bàndol cristià és algo més habitual que el bàndol moro. El bàndol moro pues, pot també succeir, no? També n'hi ha que destacar que n'hi ha pobles on les filaes són o d'homes o de dones. Així en Oliva totes les filaes són mixtes. Sí. Participen homes i dones. Per tant, en les filaes podem veure-ho representar també tant homes com dones. Viva la igualtat, perquè també ho diu la lletra de l'himne oficial. De festa, tots som iguals, de valerosos i de ben plantats. És a dir, tots som iguals. És a dir, que la festa de Moros i Cristians també lluita per la igualtat, per la paritat. Estem veient ahí la banderada de la següent fila, la dels moriscos. Ella és Eva Bono, que ja obri el pas a aquesta primera esquadra, Calomó, amb Pepe Mena, Blanco, com a cap d'esquadra. Si és el Pepe Mena que jo crec, també hem de tornar a parlar de... Este no és el que jo pensava que era. No és. Gràcies als companys, als càmeres, per aquest primer plano i a mi sin de dubtes. De totes maneres, el que comen Pepe Mena Blanco, esquadra Calamó, la primera esquadra de la fila Moriscos. Estan canviats, està dient-me Miquel, no? Este és Paco Gilabert. El guion està alterat. Este era, entonces, era Paco Gilabert. El que hem vist en imatges era Paco Gilabert de l'esquadra Sarraïns. Este, el que veiem ara mateix en imatges. Hi ha un canvi d'ordre segons el guió oficial. Però l'ordre de los factores no altera el producto, i el producto és espectacularitat amb entrada. Pot haver qualsevol cosa que pugui alterar-se l'ordre. Una cosa és el que hi ha en el guió, que el guió està fet de fa potser una setmana, i pel que siga, per un problemeta o per qualsevol cosa, o perquè ve millor posar una esquadra darrere, una esquadra davant, s'haurà canviat. Acceptem el canvi, perquè la veritat és que la festa no dejuís per a res, i la veritat és que, torna a insistir, la espectacularitat dels trajes oficials, aquesta salutació d'autoritat com a cap d'esquadra cap a les autoritats polítiques, festeres i dels diferents col·lectius socials que han estat convidats per a gaudir de la festa. També en aquesta festa n'hi ha que destacar el factor turístic. És a dir, probablement avui en Oliva més del 60% no és gent de la població. I sorprèn molt a un francès, a una persona que ve de Madrid, a una persona d'Andalusia, el que són aquestes festes. I és molt raro que no vagis en el teu traje oficial i t'apare algú i que digui, vull fer-te una foto amb tu. I és gent que no és d'ací. És a dir, avui molts diners van a quedar-se en Oliva, perquè molta d'aquesta gent després soparà en restaurants d'ací, haurà comprat en tendes d'ací, i estem donant una activitat també que a lo millor també pot influir en que tornen a l'any que ve a aquesta localitat. Completament d'acord amb aquest anàlisi.
és el que està passant, no? És dinamitza l'economia i, per què no, fa que la gent vulga vindre a Oliva, no? A veure les festes de Moros i Cristians i a participar d'elles. La música és de Mana Pas, la banda El Dòlar, que acompanya la Filà Moriscos. Escoltem la música. Diciendo, ¿no? Es Pepe Mena el que yo comentaba abans. Per tant, esta será la escuadra Calamó. Pepe Mena, que también es una institución en la Festa de Moros y Cristians. Efectivament, és un clàssic dins de la festa, ha estat capità i és una persona molt destacada de la fila Moriscos. Està saludant ara a tot l'equip que estem ací fent el directe. La veritat és que la vista que tenim ací, quasi vista de pájaro, pràcticament, com aquell que diu, és espectacular. I de la tradició i de l'experiència, clar, aquesta imatge és molt... diu molt, la imatge. Així tenim els més joves, xiquets i xiquetes, sí, que van a peu. Han d'anar aprenent perquè el futur cada dia es fa més present i la festa va endavant gràcies a que s'incorpora nova gent. Els festers menuts van fent-se grans i així la festa va fent-se gran també. Efectivament, hi ha una nova carrossa de xiquets, encara que jo diria que hi ha més mares que xiquets en este cas. Però clar, el que comentava, crec que era Pau abans, que és precís els pares o les mares en este cas que estiguen presents per a que també pues, un poc ensenyar-los per a d'alguna manera ensenyar-los a disfrutar de la festa, que se senten a gust. Sí, no només en la carrossa, sinó que també si n'hi ha esquadra infantil han de portar acompanyants, han de portar gent que estiga amb ells per a que no es passi res, per a que vagin bé, aquestes coses, anar aprenent. La festa s'aprèn dins de la festa. També un dels actes importants, perquè ara estem veient el que són les entrades, és el desembarc. El desembarc és un dels actes que quan vas començar jo crec que poca gent apostava per ell. I avui les festes d'Oliva de Moros i Cristians sense desembarc faltaria algo. És algo que veure la quantitat de gent a les 5:30, 6 del matí és perquè disfruten d'un acte així. I des d'ací m'agradaria convidar a qui no hagi participat en que l'any que ve, la nit del divendres a dissabte, estiga en el que és la mitja galta i que disfrute del desembarc. Efectivament, és un acte molt bonic. Disculpeu, els cristians esperen en la platja amb el seu campament cristià muntat. El bàndol moro ha de desembarcar, tenim unes barques per a eixir des de dins del club nàutic. Prenem la costa, arribem a les terres que volem conquerir i efectivament es produeix la batalla més sorollosa que altra cosa. És una batalla dialèctica i sorollosa, no és una batalla per voler barallar-nos, sinó que, com hem dit adés, és una festa per la convivència i efectivament el desembarc és això. Encara que les paraules de l'ambaixador i del capità diuen que esta terra serà nostra si alçant la cimitarra sabeu tallar caps d'esta raça cristiana, això és simplement dialèctica, no és altra cosa.
és simbolisme més que res. Sí, o quan diem mort al moro, però 10 minuts antes hem estat en companyia dels moros fent-nos burrets. I en acabar anem a esmorzar i ho passem bé tots junts i ens visitarem demà de matí. Avui alguns ja ens hem visitat, uns altres. És a dir, sempre estem repetint la mateixa cosa, però és això, la festa és una festa per la convivència. Vivim tots junts, vivim en pau i en harmonia. Molt bé. Efectivament, ahí tenim l'esquadra a Benomella amb el seu colorit. Meravellós el espectacle que estem vivint i que vostès estan vivint en directe a través de Telesafor, a través de les seues pantalles o per streaming a través de la web telesafor.com. Així és que tenen on triar i no es perden este espectacle. Música, que en esta ocasió és arriba de la mà de la banda de Xeresa, que van interpretant les peces al llarg del recorregut a la Kem, Guàrdia Galiciana i els moros del Sí. Un poc de música, que sempre va bé. Hi ha imatge que estem veient, ja són esquadra nazaríes, segons el guió que tenim, de la fila moriscos. I per suposat, no podrien faltar els carros amb els cavalls, part fonamental de, sobretot, d'esta entrada del bàndol moro de les festes d'Oliva. Sí, també és un element que s'utilitza com a separació d'esquadres i música, perquè les bandes no poden anar juntes i perquè no hi hagi excessiu lloc entre una esquadra o el final d'una banda i una nova esquadra, sempre se sol posar algun element, per exemple, un carro. Clar, perquè el que comentaves, Miquel, és important que no es barregen les diferents músiques, però tampoc deixar massa temps entre una i altra. Una entrada podem definir musicalment que és un concert en directe. Efectivament. Perquè passen contínuament les bandes interpretant les seues peces. Però per al fester que està desfilant, que està fent l'entrada, necessita escoltar la seua banda, perquè això és el que li dona empenta per a anar endavant. Perquè què serien les festes de moros i cristians d'Oliva sense les seues marxes? Ahir ja vam fer referència obligada a aquesta presència musical, perquè es va acompanyar Manuel Godoy, que va ser el director de bandes convidat al pregó i estava més que satisfet amb el que està aportant, i amb el que aporta i amb el que aportarà la festa de moros i cristians al patrimoni musical. Efectivament, la festa ja disposa d'un disc que es diu 31 anys de festa, un altre disc que es diu Oliva, crec que és Oliva 2009, festa o alguna cosa així, i després un altre que, aprofitant que està Pau ací, direm que ells van fer 65 anys de música i el disc crec que es diu 65 anys en blanc i roig, en negre i roig. Efectivament, és un disc, un CD, que arreplega totes les peces de música relacionades amb la fila pirata. Com hem dit, n'hi ha dos ja fets i n'hi ha per a fer-ne dos més. Des de 2009 a ara 2017 n'hi ha més d'un disc, és a dir, n'hi ha moltes marxes que s'han fet, hem crescut en patrimoni musical perquè la gent encomana peces o bé es regalen peces o alguna cosa d'aquestes. És que jo no sé a què esperen, ja hauria de ser declarada d'interès turístic nacional.
la festa de moros i cristians d'Oliva. Efectivament. Jo vaig viure també en la meva faceta de regidor de turisme ací a Oliva tot el tema de la declaració de festa d'interès turístic autonòmic i va ser un procés molt bonic perquè es va implicar molta gent. Jo crec que aquesta etapa està superada ja i com a festers i com a ciutat hauríem de poder aspirar a una festa, a una declaració de festa d'interès turístic nacional, per què no? Ahí veiem més esquadres de la fila Moriscos, esquadra Nazaríes i esquadra Carbonilla, amb les seues corresponents caps d'esquadra, cadascú amb la seua vestimenta, el seu traje oficial i el seu, ahí veiem, espectacular la imatge, el maquillatge del seu treball. Acabem de sentir el coet que dona la senyal de que està eixint l'ambaixador en aquest moment des de la, que és la carretera nacional. L'ambaixador Mora, en aquest cas, ambaixadora Cristina, que ja comença a eixir des del seu punt d'origen i d'ací uns minuts la veurem enfilar per l'avinguda Loigorri des d'on s'estan arribant aquestes imatges de l'entrada del bàndol moro. Ja veuen, des de casa poden disfrutar també tot el detall, el traje per davant, per darrere, per tots els racons. I ahí veiem a la banda de Pego, que és la que acompanya i tanca esta desfilada de la fila Moriscos. Una banda de Pego que va interpretant dos peces, els moros del cinc i Xavier el coixo. N'hi ha que jo vaig tindre la sort fa 5 anys de ser capità cristià i n'hi ha que viure-ho i sentir quan baixes en la carrossa el que és el carrer de Loigorri, crec que és, no n'hi ha manera de sentiments que sents en aquest moment. Crec que tant l'ambaixadora com el capità van a disfrutar-ho i van a disfrutar a lo gran. Continuem en directe, recordem, ara mateixa són les 9 i 20 de la nit. En directe, a través de Telesafor, i encara es queda per viure el moment gran, si cal, d'esta desfilada com és la entrada dels capitans moros d'enguany, de la Fira de Festes i de Moros Cristians d'Oliva, amb aquesta fira Tuareg, amb el seu capità, la seva ambaixadora, que ahir van estar acompanyant-nos en este set de Telesafor per a avançar-nos un poc aquest sentiment, aquestes ganes que tenien de que arribés el dia d'avui i ja ha arribat. Cristina i Lluís seran els protagonistes i ja veiem allà al fons les primeres banderes d'eixa fila Tuareg, una fila que va ser fundada en 1976, compta amb Manolo Fontana com a president i la seva banda de música oficial és Aureva. Són uns 256 components, però ahir es comentava Lluís, el capità, que avui serien uns 800-900 persones desfilant en l'entrada. Efectivament, estem a punt de viure una capitania històrica en Oliva. Estem a punt de viure la suma dels esforços de molta gent i la fila Tuareg durant aquest any ha estat molt present en la festa i jo estic segur que anem a viure un dels grans moments i totes les capitanies de la fila Tuareg sempre han estat al nivell més alt de la festa. Jo el poquet que he vist avui durant tot el matí per Oliva, que n'hi havia molta senyal de lo que anava a ser d'esta entrada per part dels Tuaregs, crec que va ser espectacular. I tenim, no sé si serà una de les últimes visites, perquè suposo que quan arribi l'entrada dels capitans moros de la fila, que ostenta la capitania, no, ningú voldrà perdre el detall i es deixarem tranquil·lets, però tenim una visita que no podíem deixar d'aprofitar, perquè este dia gran de la festa de moros i cristians doncs se l'ha volgut perdre una persona que és d'ací de la Terreta i que coneix molt bé, suposa, la festa de moros i cristians d'Oliva. Ell és Enric Morera, president de les Corts Valencianes. Enric, molt bona nit ja. Gràcies per acompanyar-nos. Molt bona nit, vesprada calurosa.
Sí. Perquè no em meneja ni una fulla. No corre gest d'aire, efectivament. Jo no m'atrevia a dir-ho, però idees de xic sempre està que s'han el calor. Jo demanava als meus companys que es posaren ventilador ben gran. Fa el doble però... calor de l'horatge i de l'ambient que n'hi ha. Ara venen els màsters d'Ontinyent. Tinc un germà d'Ontinyent i el salude si està veient l'entrada així des de l'Astafor. Però estes són de... On Diente innova molt en el boato, en lo que és el ball, les dones, ja fet, quan les dones les tenien prohibides d'entrar en els moros, se van posar al boato i ara, afortunadament, ja participen plenament de la festa, quasi més el preu d'igualtat en els homes. Enric, suposa que com a veí de la Safor, sí, tindries tot el detall del que són, del que suposa i del que poden donar de si la festa de moros cristians d'Oliva. És una festa molt potent, molt viva, que es viu molt intensament al carrer, en una música de xaranga increïble en tots els àmbits. Jo ho he pogut comprovar avui en els Pirates. Esta nit anirem als Tuàrecs, que és la capitania, sobre el 50 aniversari, i anem a veure, perquè hi ha una certa rivalitat, Mora Cristiana, Pirates, Tuàrecs, i jo faré d'àrbitre equànim. Bueno, estem veient ara i escoltant el sos del grup Bacatà Batucada d'Albaida amb el lema Lluita de Poders, que junt amb Masters Ballet, Tontinyent, precedixen a la bandera que veurem tot seguit en les imatges. La batucada també està present. Parlàvem de marxes mores i cristianes, però la batucada també un toc modern a la festa de moros i cristians. Bueno, el soroll de Bacatà Batucada és impressionant i efectivament, la banderada és una peça important de cada filada i quan tens capitania encara més. Vull dir, enguany anirà escortada pel que estem veient d'un parell d'esquadres i hi haurà un element característic de la filada tuareg, que és un tòtem de la filada tuareg, que és el camell. Lluita de poders, la batucada. En les Corts ho tenim igual, però sense tanta música. Allí no sona la música. Allí és una altra manera, una altra forma, però sí, en aquests ambients més distendits sempre és millor. Jo no sé si en les Corts Valencianes es parla de la festa. S'ha arribat a parlar en algun moment en els passillos, en els corredors, de la festa de moros, quan has dit a algun company que me vaig a les festes de moros d'Oliva. És que les festes són molt fonamentals, perquè som un poble mediterrani, que no en tenim la festa sense la música. I avui, així, a l'entrada d'Oliva, haurem vist quants músics, més de 400, jo he vist a la meva neboda, Laura Lledó, de la banda de l'Alqueria, en els Taifes, crec que anava, i bueno, en les Corts se parla de moltes coses. Intentem buscar solucions a la vida de la gent, de les empreses, de les famílies, però en aquests ambients distendits de festa se parla molt i se concreten moltes coses, perquè estàs més relaxat si no estàs en aquest ambient un poc crispat que pot ser les Corts Valencianes. Pues es podria proposar per al centenari de la festa de moros i cristians al 2021 fer una visita de les filaes a les Corts Valencianes per aportar l'ambientillo fester allí. Jo no sentit res, perquè això de la batucada, què has dit? No, que deia als nostres companys que per al 2021, que és el centenari de les festes, que organitzen una visita de totes les filaes, d'una representació de cadascuna de les 12 filaes, una visita a les Corts Valencianes en plena sessió. Jo no ho descarte. Jo, en pla de cachondeo, perquè millor que n'hi hagi festes, que n'hi hagi música, que n'hi hagi bon ambient, moltes vegades dic, aquesta esquadra de tal o qual filà, si l'enviarem a Síria en uns quants litres de mistela i de cafè licor i un poc de bon ambient, arreglaríem moltes coses. És una tonteria, és una putat, però el que vol dir és que millor que la gent s'entenga, s'aguante i compartisca ambient festiu que no altres coses, no? I això, la festa té molts elements molt positius per a la nostra convivència i per a la nostra integració social. Jo ahir comentava un poc de broma a Pep Salazar que per aquest 2021 es conforma una fila de l'Ajuntament d'Oliva. Pues ja tenim una segona fila, la fila de les Corts Valencianes. I tots que desfilen en l'entrada. Clar que sí. Tenim un repte molt important
que és aconseguir aquest centenari de les festes de Moros i Cristians d'Oliva. Ha hagut un article de Pep Fenollar Soler que arreplega tot el sentiment de molts festers en Oliva, i jo crec que des de ja el que ens hem de posar tota la gent que estem en la festa en Oliva a treballar per aquest 2021. Un centenari que serà, jo crec, una fita per a tots molt important. Efectivament, un centenari que ha de servir per a que les festes tornen a donar un altre vot de qualitat. Sí, perquè jo no sé, suposo que les Corts Valencianes ahí tot el suport que puguen donar i més per anar avançant i anar millorant, no? I anar a aconseguir coses positives, no només per a la festa, perquè d'això es beneficia, diguem, tota la societat valenciana, sí, pràcticament. Les Corts Valencianes, tot el que siga associar-nos a valors positius amb el nostre poble, que som un poble, el poble més gran del món, per organitzar-nos de cara a la festa, i no entenem la festa sense la música, això és positiu. I és positiu ser presents on està el nostre poble i veient una entrada meravellosa en un vol de qualitat, d'any en any veus que es millora els cabos, es milloren les esquadres, milloren els trajes, millora el ben fer, no? I en aquest sentit, pues, les Corts Valencianes, pues, en el centenari de les festes de Moros i Cristians d'Oliva, alguna presència notable tindrem, faltaria més. Enric Morera, cap d'esquadra, de la fila Corts Valencianes. Home, jo faig de cabo prou bé, no te cregues, eh? Cantar no, perquè ja no em queda veu, però de cabo ho faria prou bé. Estem veient en imatges, és Laura Llavori, no? Efectivament, sí. Cap d'esquadra a la Mirat, que van escoltant a l'abanderat, d'este bloc de l'abanderat, que és el bloc en el qual s'enceta la gran entrada dels Tuareg com a capitans del bàndol moro de les festes de Moros i Cristians d'Oliva. Quina meravella, eh? Ho fa sí. Molt bé, està acabó. És que el que comentaven, així els experts, que són ells, Miquel, Pau i José, que s'ha de tindre una pell especial per ser cap... Qualsevol no ho pot fer. Té elegància, té mirada, té somriure i té solemnitat. Perquè no oblidem que això és una entrada, si vols, militar. Sí. Entonces, no hi ha que fer molt de bailoteo i molt d'això, perquè el que es tracta és de lluir l'exèrcit. Ah. I ara està lluint l'exèrcit moro, demà m'ho guanyen, bueno, els cristians, però primer guanyen en moro, després els cristians, i se treu a passejar bueno, si no som patronal, la Mare del Rebollet la fem en setembre. Així és que tanta festa ja al final no mos aclarim. Hem vist passar a l'esquadra al Tacuba amb Júlia Chesa, i aquesta esquadra i l'anterior van acompanyades per l'agrupació musical de Villalonga amb Dolçainers de la Colla de Dolçainers de Valeters, la Curra de Villalonga. Escoltem un poc aquest moment musical. Comentàvem abans que així es coneixem tots un poc, sí, no, Julià Chesa? Sí, neboda de Pepa Chesa, que li una gran companya amiga i ha fet tant per moltes, tantes coses. Sí. Ara, quan ho heu dit, jo m'havia desconcentrat un poc, però com creix la gent, eh? Efectivament. I una xiquilla de fa uns anys, pues, és una cabo esplendorosa. Ja, tota una cap d'esquadra. El que dèiem, que van criant-se i va mamant la festa, ei, ei. I quan arriben a aquestes edats dius ho ha fet tota la vida. I ahí estem veient ara canviant de bloc, el bloc de l'ambaixadora, no? Amb aquests tuaregs veterans muntats en camells que representen l'experiència i la transmissió de les tradicions que inicien, com diem, el seguici de l'ambaixadora, l'experiència. Bueno, Enric Morera, em sap mal aprofitar-te massa del teu temps. T'agraïm molt que s'hagis acompanyat, que estiguis així en Oliva present, que és important com a representant de les Corts Valencianes, com a president de les Corts Valencianes, com a veí de la comarca de la Safor, i que s'hagis acompanyat, s'hagis dedicat aquests minuts. Gràcies per estar així amb la festa de Moros i Cristians d'Oliva. Anem a gaudir de la capitania dels Tuaregs. Finalitzarà la capitania l'alcalde
que és un gran fester, sí. David González, i que m'ha insistit moltíssim, però jo estic superpagat que m'hagi convidat l'Ajuntament d'Olivas d'entrar. Molt bé, Henry Morera, moltes gràcies. A vosaltres. Continuem en directe ara mateix, el que comentàvem. Estem veient sobre camell a l'experiència, no?, de la festa. Efectivament, tenim l'animal que és el tòtem de la fila de Tuareg, és el gamell, i a sobre d'aixòs gamells tenim a festers de tota la vida de la fila, molt vinculats a la vida festera de la fila Tuareg. Van en el traje clàssic dels Tuaregs, el pantaló verd, xaleco roig, camisa blanca i capa negra. Molts gamells. Van lluint les armes, però són de broma, no? Així els trabucs no és el moment de trabucs. Sí, aquest trabuc més llarg té el nom d'espingarda, són els trabucs, són decoratius, no són trabucs per disparar, però el que fan són molt estilitzats i queden molt bé, no? I allà, sobre la imatge, l'esquadra de les joves guerreres a Irís, a la mar, amb Alexandra Vidal com a cap d'esquadra. I de nou es sorprenen esa indumentària que el tema dels trajes també va treballant-se, sobretot quan un ocupa la capitania, es treballa amb prou de temps d'antelació en anar triant els trajes. Sí, diguem que n'hi ha la vestimenta oficial de cada filada. La majoria de filades avui ja disposen de vestimenta oficial. Per exemple, nosaltres traiem una de les esquadres, és l'esquadra oficial. Però les altres, pues, poden anar a buscar-se vestits, i quan tens capitania, evidentment, busques la vestimenta en relació a allò que tu vols contar. Estem en el bloc de l'ambaixadora, ells han dedicat l'ambaixadora a la guerra, al combat, diguem-ne, i efectivament són esquadres guerreres, esquadres de negres guerreres, molt bonic la vestimenta. També destacar, a Travolta, el que comentàvem antes del maquillatge. El maquillatge ja forma part de lo que és la indumentària. Probablement aquestes xiques han estat maquillant-se per a les 3 de l'esprà, les 2, és a dir, anar tot el dia maquillant, el calor que fa, és voler molt la festa. I així veiem al cap de l'esquadra els mimals. Ell és Paco Gomar. També original, no?, el traje. Sí, no sap molt bé qui va dins. Algun nano suposa que estarà un poc acollonat. És meu segur. Perdonem. Sí, veiem que representa una figura d'algun animal, no?, amb el seu pelatge, amb el seu colorit. I la veritat és que fa por, no? Sí, sí. És que el que comenta es tracta d'això. Es posen a treballar i demostren en aquests moments, esta desfilada, demostren del que són capaços en aquesta posada. Perquè abans comentaves, Pau, feies referència com en una pel·lícula, la posada en escena. Si no una pel·lícula, pues una obra teatral. És a dir, tot està ben estudiat. Efectivament. Els moviments, la música, sí, la imatge, tot. Una capitania no es fa en una setmana. És a dir, és molt de treball, molt d'esforç, molt de temps de dedicació, pensar què vols transmetre al públic, perquè, com hem dit, és un espectacle i el públic ha de gaudir l'espectacle. I has de posar de la teva part en imaginació, en cartera també, però, en fi, això no cal parlar-ho. Però el públic està expectant a veure què es trau, què no es trau, i li has de contar una història, i aquesta història ara està passant el moment del combat. Veiem ara i escoltem a la colla de dolçaners i tabaleters de Berreguard, que segons el guió de la capitania acompanyen a aquestes dues esquadres que van interpretant a l'Amir i Xavier el Coixo, de José Rafael Pascual Vilaplana. Colla de dolçainers i tabaleters de Berreguard, l'esquadra Almujari.
tornem a veure l'espectacularitat de la vestimenta. Una nova esquadra guerrera amb un maquillatge també impressionant. Comentava José que a les 3 de la vesprada estaríem maquillant-se. Jo crec que a les 12 ja estàvem maquillant-se. Segur. Això recorda a les falleres en els seus topos. Així cadascú té la seua dedicació i en este cas el maquillatge. I ja en imatges estem veient el ballet Set de Sang de Rafa Felipe del Coll amb 18 músics que es porten la música per a percussió i dolçaina Judit de 2011 de Marcos Verdú, que significa la crua duresa de la baralla aferrissada entre valentes lluitadores tuaregs per tal d'assolir la victòria i les espases dels caiguts que jauen en el camp de batalla després de la derrota, foscor i devastació. És a dir, 14 guerreres, una plataforma amb una espasa i 16 ballarines de sang, tot de la mà del bloc de l'ambaixadora, de la mà de tuaregs, en esta posada en escena amb el combat com a lema. Els dos ballets que han tret, tant el de antes, el Master Ballet, com el de Set de Sang, són dels ballets avui per avui més importants des del món de les festes de moros i cristians. Són grans ballets del Coll i l'anterior de la zona d'on tenien. O sigui que els tuaregs han posat, diu, ja que nos ponemos, nos ponemos. I ha contat a lo millor. Sempre fan molt bones capitanies. Jo recorde la capitania de Rafa Castelló, la capitania també anterior. Efectivament, sempre han fet molt bones capitanies. Normalment vas a buscar fora aquestes coses perquè a Cia Oliva teníem abans un grup de ball i s'estan formant alguns. Vull dir, en això també va creixent la festa. En l'editament de la festa també s'estan preparant grups de ballets. Ahir precisament n'anava un en l'entrada cristiana, que era del poble, però diguem que necessiten encara un poc més. I has d'anar a buscar fora aquestes coses. Quan tens capitania, recorres molts quilòmetres veient altres poblacions, igual que segur que hi ha gent d'altres poblacions preparant una capitania que avui estaran a Cia Oliva. Elements de l'escena, cal refrescar-se de tant en tant el recorregut més llarg, ja que cal hidratar-se per a agafar forces i seguir, encara que quan arriben a este punt que estem veient ara mateix a les imatges, ja ve la recta final fins a arribar a l'altura del mercat municipal, que és on finalitza la desfilada. Aquest punt seria la meitat del desfilada, és a dir, estem al 50% del recorregut, la gent ha fet la seva arrencada al partidor, estarà a la corna de les Ermites, ha recorregut la carretera general, baixa l'Eloi Gordi i una vegada gira així, comença recorrent el passeig d'Oliva fins al mercat municipal. Per tant, estaríem al 50% del recorregut, però és cert que l'Eloi Gordi seria el punt de màxima expressió, de màxima representació de la festa. Jo no sé si quan s'allibere de peatge l'autopista es podem plantejar fer tota la desfilada per la mateixa carretera nacional per a festejar aquest alliberament. Ocupem la carretera nacional amb els moros i cristians d'Oliva. El primer any, per lo menos. Eixa any podrà ser, però l'Eloi Gordi és l'Eloi Gordi. Efectivament, baixar l'Eloi Gordi és espectacular. Sí, de fet, un dels objectius de Sergio Banyuls com a president de la federació deia que era millorar l'engalanament de l'avinguda l'Eloi Gordi amb elements, detalls, per a lluir més encara a aquest tram. Efectivament, l'avinguda l'Eloi Gordi és el nostre Sant Nicolau. És a dir, és el moment on el fester sent més prop el calor de la gent i aquesta xicoteta inclinació que té fa sentir el fester molt bé, no? I per tant, és un moment, recórrer l'Eloi Gordi és algo molt important per als festers d'Oliva. Continuem veient moments de ball de la mà d'este boato de la fila tuareg que
amplia encara més aquests moviments del ballet que he comentat, que van escenificant elements com és la baralla, les espases dels caiguts, el camp de batalla, tot en aquest marc del combat com a temàtica. Efectivament, també veiem el color roig de la sang, que ho impregna tot. El simbolisme present amb elements, en aquest cas, com és l'espasa, aquesta plataforma que comentàvem abans, amb l'espasa i el símbol de la mort, dels caiguts. Sí, la posta en escena d'aquest ballet és impressionant. Veure els maquillatges, els vestuaris, és gran, és un ballet important i és el nivell que té Suárez. Esperem que estiguin gaudint bona cosa d'aquest directe a través de Telesafor, a través dels televisors o per streaming en telesafor.com. Falta un quart d'hora per a les 10 de la nit i encara no hem vist a l'ambaixadora, a Cristina Alcaraz, ni al capità Lluís Gregori. Així és que encara tenim d'esperar continuar disfrutant. El capità que no ha eixit, no hem sentit el coet com aquest eixit, per tant, això és llarg. Ah, falta un tro per a dir que està eixint el capità. Correcte. O sigui, de moment ja tenim a Cristina, l'ambaixadora de Camí. Sí, això ja mos ve per a vosaltres. Aquí tenim ahir és a un capbatedor i a una persona de tota la vida de la festa, que és Laia Martínez, també molt estimada, fent de cap d'esquadra. Laia sempre ha sigut de Tuareg des que era una xiqueta, és filla d'un fester de fester Tuareg de tota la vida i és la parella o la dona de l'actual alcalde d'Oliva. A més, va ser l'anterior ambaixadora Tuareg i és filla d'un gran fester que va ser capità Tuareg també. S'albira allà al fons l'ambaixadora. Bueno, veiem així a l'esquerra, a la part de l'esquerra del públic, en la imatge, està tot ple de ventalls. La gent està aprofitant els ventalls per a abanicar-se i donar-se un poquet de frescor, perquè la veritat és que ho comentava abans Enric Morera, el president de les Corts Valencianes, així davant tenim nosaltres un arbre i és que no es meneja ni una fulla de l'arbre, és a dir, no corre gens d'aire. Sí, ahir els cristians estàvem un poc acollonats perquè mos sí, marcava aulla, sí. Un 100%, i diem, no anem a poder desfilar, i també va fer un calor impressionant. Sí, ara que millor ambientillo per a disfrutar de la festa amb tranquil·litat. La veritat que estem tenint molt bon oratge aquestes festes, no ha hagut aquestes conentades, aquesta calor que de vegades caracteritza les festes d'Oliva, i hem tingut un clima molt, molt bo. Però, inevitablement, en el mes de juliol ha de fer calor. Sí, és el que toca. La gent es queixa, quina calor, clar, si no fa calor. Ahir un músic de la meva fila em comentava, diu, no podríem fer les festes en febrer o en gener? Uf, que perillós. Ens queixaríem pel fred, vull dir, la qüestió és queixar-se. Sí, però quan estàs desfilant, encara que faci calor, el calor es nota menys. Jo anava a preguntar-li a Jonathan, l'ambaixador cristià, quan ens ha acompanyat, que anava en el traje oficial, clar. Jo el veia tot en espècies del traje negre que portava i jo pensava, quan estava parlant i estava mirant, ho dic, el calor que estarà passant d'este xiquet, però suposa que en satisfacció no pesa. No, no ens pergàvem en este moment tan important de la festa, no? Com és veure a Laia Martínez dirigint a la seva esquadra i ben prop d'ella pues, a la seva ambaixadora i amiga, no? I sona una marxa que per a aquesta fila és molt emblemàtica, que és el Tuareg, Tuareg 2000, crec que és el nom que té aquesta marxa. Efectivament. I és una marxa que per a ells és pràcticament pues, el seu himne, no? És on ells es troben i on ells expressen el que són. Marxa de Vicent Martí,
de Villalonga, músic de Villalonga. S'ha de dir també que en la fila Tuareg molts festers són músics i aprecien molt la música. Una de les coses que fan, per exemple, és dividir-se el recorregut en sectors i cada banda té les peces a interpretar per sectors. És a dir, l'ambaixadora que porta ha triat dos peces per a la seva desfilada, Maria Pere Marc, de Saúl Gómez i Tuareg, ha eixit amb Maria Pere Marc i en este sector que estan ara ha de sonar Tuareg. Acaba de parlar de sonar, a sonar ja el tro. Això vol dir que el capità està ja arrencat, no? Arranca el correcte. Capità. O sigui, que es quedarà uns 30 minuts... aproximadament. Per llarguets. 30 minuts llarguets, perquè estem parlant dels moros. Amb permís de Miquel. La desfilada no, però... mora sempre té un tempo, sempre té... és més reposada. I la desfilada cristiana pues, sempre sol ser més ràpida en alguns aspectes. Però per què? Si els agrada lluir-se més, els moros... No té res a veure. Vull dir, el tempo és un poc més ràpid el de la marxa cristiana, però no té res a veure. La passa ha de ser exactament igual. Tu pots fer les passes més llargues o més curtes. El moro té una suntuositat que fa que la passa siga un poc més curta. T'esperes més, el cristià, la marxa cristiana dona més empenta per a tirar endavant. Pues ja sé per què, per allà per els segles 13-14, perquè els cristians van ser triomfadors, van reconquesta perquè són més ràpids. En la batalla es veu que també. Tinc en compte que la primera marxa cristiana que es compon és dels anys 50. És a dir, la festa quan comença a fer-se es desfilava primer amb xirimites, amb posterioritat amb les bandes de milícia. Després van desfilar amb pasdobles. A poc a poc la marxa àrab o marxa mora es va fer i els cristians continuaven desfilant amb pasdobles. I va ser Amando Blanquer que va fer una gran marxa que es diu Aleluia, molt, diguem que arreplega molt dels factors de la salmòdia cristiana i és una gran marxa que al principi direm que no va triomfar. És a dir, quan va eixir els festers no els va agradar. Amb el temps ja els agrada, ja, ens agrada a tots. Ja va arribant. Ahí ja es comencem. Sofà de rogar, arribar, tenim ganes de... Ahí està la imatge. Ahí tenim a l'ambaixadora. Cristina Alcaraz López, ella és l'ambaixadora mora de les festes de Moros i Cristians d'Oliva del 2017. Actualment és el segon càrrec en importància dels que anem a veure avui i és una persona molt representativa dins la festa i que precedeix el capità. Cristina... està sent una gran ambaixadora. Ahí veiem ataviada esplèndidament des de dalt de la seva carrossa, transformada en un imponent baluart, lidera el combat que ha portat la victòria a les seues tropes. Aires comentava a Cristina que tenia, desitjava que arribara el seu moment i el moment està vivint-lo. Ja ha arribat, a, com deia Pau, al 50% d'aquesta vivència d'estar a l'Equador de la trajectòria. Si ahir tenia gana que arribara el dia, ara no té gana que passi el dia. Que s'acabe. Ella, Cristina Caraz, pertany a la fila Tuareg des dels 16 anys. Ha format part de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva i l'any passat, el 2016, va ser la presidenta de la seua fila i enguany acompanya el seu amic Lluís Gregori en aquests màxims càrrecs del bàndol moro. Felicitat absoluta la que reflectís Cristina Alcaraz dalt de la seva carrossa. Efectivament, és un moment màgic, un dels grans moments que estem vivint. Ja forma part de la història, Cristina Alcaraz, en majúscules.
després d'esta ambaixadoria mora el 2017. I va acompanyada per l'agrupació musical Aureva amb dolçainers de la colla de dolçainers i tabaleters de la Sapor que van interpretant Maria Peremarc, de Saúl Gómez i Soler, i Tuareg, de Vicent Martí Ferrer. En estos moments sona Tuareg. La marxa oficial de la fila. Efectivament. Són nombrosos. No desvelarem amb quina marxa passarà per ací Lluís, perquè Lluís no passarà amb Tuareg, però no la desvelarem fins que no arribi el moment. Disfrutem de la música. Increíble el nombre del puesto. Escolta de l'esquadra oficial dels Verds amb els caps d'esquadra Vicent Bolo i Paco Just. No sé qui dels dos serà. És impressionant. Si serà Vicent o Paco. Vicent Bolo està fent de cap d'esquadra. Veiem també molts festers, molts veterans. Molts d'ells han estat càrrecs importants dins la festa. En esta esquadra també n'hi ha molt de càrrec. Molts capitans i molts ambaixadors tuaregs. Canviem de bloc, perquè passem del bloc de l'ambaixadora al bloc del capità, que porta per títol el triomf, perquè clar, després del combat brolla la pau, com fa l'aigua regeneradora d'una esplèndida font estelada, que és alegoria de l'ús intel·ligent de l'aigua i els seus beneficis. Una font estelada en què despunta la celebració de la desfilada victoriosa. I el grup africà Kirama Kergui i els xiquets i xiquetes tuareg, joiosos, conviden el poble a la festa al ritme incitant de la dansa de la felicitat. El cucu, que és aquesta dansa de la felicitat, i amb bulliciosa presència de la carrossa infantil, és a dir, els xiquets i xiquetes tuaregs, que també formen part de la història i no volien faltar en esta capitania de la seva estimada fila. Mentrestant, ja venem sentint el soroll de la següent esquadra, de la que parlarem quan es comencem a tindre-la en imatges. De moment, els xiquets i xiquetes, ara mateixa, quan falten 4 minuts per a les 10 de la nit, i recordem que ja tenim el capità Moro de camí. Després de desembarcar esta matinada a les costes d'Oliva per a vèncer als cristians, encara que demà serà el dia de la reconquesta, però això serà demà. De moment, disfrutem d'aquest espectacle de la dansa de la felicitat, el cucu, amb aquest ambient africà, a través dels xiquets i xiquetes dels tuaregs. Una bona forma d'integrar també els xiquets en la capitania. I al fons ja es comencem a veure a noves esquadres. Que van precedir al capità, a Lluís Gregori, que ja estarà, suposo que encara per el primer tram de la Nacional 332, estarà ja saludant el públic que estarà als marges de la Nacional en aquest primer tram de l'entrada a Mora de les festes de Moros i Cristians d'Oliva. Bueno, encara es quedava esta carrossa
carrossa infantil. Les representacions, la part més guerrera sempre apareix en el que és l'embaixador. Normalment en el capità apareix més la part social de l'època, la part de reconciliació, sempre els trajes més guerrers, més, com els que han vist, apareix més en la primera part. Més la, el combat i així més la, la pau. Correcte. Però això és una tònica que sol coincidir en totes les capitanies o entre cristians, ambaixadors o... No, però en la majoria sol portar una línia molt, molt així. Bueno, si veiem a Julio Uber, que és el germà del cap d'esquadra que comentàvem abans, era Paco, el germà, Paco Uber. Sí, en un també... tuareg nou. Tota la família està... I més enguany, quan és la capitania, perquè sol augmentar el nombre de gent que s'implica, no només els fixes, els que són ja habituals, sinó que se sumen encara més familiars que normalment no solen formar part d'aquesta part més oficial de la festa, però quan es ostenta una capitania s'apunten, perquè és una experiència inoblidable. Normalment sí, quan tens capitania pues crides amics, coneguts, familiars. Alguns tasten la festa i es queden, i altres venen l'any de capitania i després ja no els agrada tant. Jo vaig començar en una capitania i em vaig quedar. I mira ja com no, acabat. Ja no vaig així. Normalment l'any de capitania sempre és un any molt lluït, no? I és un moment per a sumar el desfilar. També en una fila no tots ixen a desfilar. N'hi ha part dels components que disfruten només de la festa sense desfile. I normalment quan eres capità solen eixir tots. Sí. És que clar, això passa cada 6 anys. Sí, efectivament. De totes formes, he vist algun tuareg que sol desfilar que està en organització. El president avui està molt pendent de tot. Manolo Fontana l'hem vist pendent, preocupat. Vol que tot isca bé i efectivament tot està eixint de moment bastant bé. Clar, és un treball en equip. Si un ha de controlar la part més de coordinació, ho fa amb tota la gana del món. Cadascú té el seu paper. Cadascú té el seu paper. Habitualment, des de que es van partir les entrades, un dia la cristiana, l'altre la mora, recorres a l'altre bàndol per a que t'ajuden. Des de quan, no recordo jo, des de quan es va partir... fer una entrada cristiana i una mora en no, diferents dies. No sé exacte. Era... Jo recordo que en aquella època estava en la Junta, es dia, no era federació. Hauria de ser 2004 o 2005, per ahir. Precisament, anava a dir, als inicis del 2000. I va ser un canvi valent i arriesgat, i la veritat és que ha donat un altre aire a les festes. Veiem així l'esquadra Bermerzuga amb el seu cap, Diego Mestre, que engalanats i exultants de joia van avançant formant aquesta esquadra. N'hi ha molts canvis que la gent, fins que no veu el resultat, sempre són molt reacis. Jo recordo quan es va fer l'entrada cristiana divendres i la mora dissabte, el que l'any anterior desfilàvem dos dies i la gent deia que com s'havia de desfilar només una volta. Era molt reàcia i avui en dia crec que ens agrada més això que no desfilar dos voltes el mateix. Clar, és que els canvis de normal no agrada a la gent. Quan tu fas un canvi, la gent, el que tu comentes, és reàcia o no s'accepta des del principi, però després el resultat és bo. Canvi d'esquadra. L'esquadra agrada més amb Maria Calatayud. Maria Calatayud està fent de cap d'esquadra i totes les que li acompanyen és la seva esquadra tradicional, sempre amb ella. I ja darrere d'esta esquadra, cada mes, l'agrupació artístico-musical Santa Bàrbara de Piles amb dolçainers de la colla Dolç Charanga
que al llarg de la desfilada van interpretant Els moros vells, de Francisco Ripoll Martín, Voluntat de fer, de José Pérez de Vilaplana i, com no, Tuareg. En estos moments sona Voluntat de fer. De Piles continua l'esquadra oficial dels Blaus. Està guiada per Salvador Bertomeu, no? Crec, sí. I ja darrere d'ells, brillant seguici, un cap batedor a camell que introduís l'arribada de la guàrdia del capità i es comencem a veure al fons de la imatge. Ahí veiem la imatge per darrere del cap batedor amb el camell per a disfrutar com el que més, en directe a través de Telesafor. Espectacular esquadra. Dona gust treballar tot aquest temps que comporta, que hi ha darrere de treball, dona gust quan el resultat que s'aconseguís és el que estem veient. Sí, crec que està així-los molt bé i està representant-se tot aquest esforç de tot l'any d'estar preparant trajes, contratant bandes, contratant ballets, està donant-nos el resultat, jo crec, molt positiu. I si veiem, és una de les pràcticament úniques filades d'oliva que gasten el gamell. Sí. I l'han estat gastant tantes, així al principi l'ambaixadora de la bandera de la Junta Central també a Gamell, i està posant com a un altre al·licient a lo que és la desfilada d'avui. Ja veiem ja la primera, parlament de la guàrdia del capità, per tant, Lluís Gregori està a prop, la guàrdia del capità que precedeix el cap batedor, que veiem a les imatges, amb el seu camell, i darrere d'ell està la primera esquadra alimagats amb Ricardo Bahamonde. Ben ensenyat el camell. És algo molt poc comú, no? Veure un cap batedor en camell és molt novedós, és algo especial. Una pregunta roïna, Pau i José, veient aquestes imatges no mos agarren ganes de fer-vos moros? Hi ha alguns festers ací a Oliva que participen des dos bàndols. A mi han intentat comprar-me, però no. En taló, en blanc? No, sense taló, a base de cafè licor. No ho descartem, eh? No ho descartem. Tot pot ser en esta vida. Miquel. No, com ha dit Pau, efectivament hi ha festers que estar en dos filades, una cristiana i una mora. Doble festa. Solemnitat absoluta, majestuositat amb esta imatge. Clar, estem vivint el moment àlgid de la festa. Les paraules a vegades també no ajuden a descriure, simplement hi ha que deixar veure la majestuositat i viure el moment. Com diu Pau, vivim el moment a més de directe de Telesafor. Clar, és que ja t'imagines esta imatge, este perfil que teníem enmig del desert, en plena batalla.
magnífica estampa i magnífica banda sonora perquè està sonant a Benserrats de Saúl Gómez Soler. No, també molta gent pot dir, per què està tant de rato i sentat? És que no pot arrencar fins que la música no arrenqui. Ah. Ja, està tot ben estudiat i deixa pas, com dèiem, a una de les esquadres de la Guàrdia del Capità. Veiem a Ricardo Bahamonde dirigint l'esquadra a l'Imagats. Ricardo, és un cas que parlàvem abans, no? És un fester tuareg molt estimat per la Fila Pirates. Ell passa molts moments de la festa amb la Fila Pirates i molta gent de la Fila Pirates també s'intercanvia amb ell, no? Que és algo que ocorreix molt en les festes, l'afinitat entre persones i filades de bàndol oposat. Sí, també n'hi ha moltes parelles que què passa? Que un és d'una fila i l'altre d'una altra. Un és moro, l'altre és cristià. I a veure qui es tira més. La festa, la festa en casa. Veiem ara a Sònia Gomar, que és la que està dirigint la segona esquadra de la Guàrdia del Capità, que és el Tifinac. I aquestes dues esquadres de la Guàrdia del Capità estan acompanyades per la Unió Musical San Diego de Llocnou d'en Fenollet, amb dolçainers de la colla de dolçainers i tabaleters Sarabanda d'Oliva. La Unió Musical San Diego, que ara no ho és, però durant molts anys ha sigut atenció la banda oficial de la Fila Tuareg. El paró de l'esquadra de Sònia, Gomar. Costat i obrint pas al capità i obsequiant-lo amb el luxe i les riqueses portades de terres llunyanes per a ostentació del seu poder, el màsters ballet d'Ontinyent, dansa al ritme del ballet moro Marco Polo de la compositora canadenca Lorena McKenny, una genuïna melodia sufí arranjada per Hipòlit Agulló Ferrandiz i Francisco Valor Llorenç, interpretat pel grup de percussió dolçaires La Colla d'Ontinyent. Ahí veiem màsters ballet. És un ballet molt diferent, perquè estem acostumats a que tot el ballet siga xiquetes més jovenetes, en canvi, aquesta és gent més major, que ho fan molt bé, i és algo diferent que han tret els tuareg. Sí, han innovat i la veritat és que el resultat és esplendorós. Sí, és un ballet de màster de la ciutat d'Ontinyent, una ciutat de també molta tradició de moros i cristians. En tenen allí, almenys n'hi ha dos que jo conega, màster i òpera, que solen estrenar molts ballets en les festes de moros i cristians d'Ontinyent. Puja molta gent a veure-ho perquè s'estrenen moltes coses. Hi ha que veure perquè, clar, la coreografia que estem veient ara mateix en imatge, al llarg del recorregut, són diverses repeticions, és a dir, que podríem pensar, ja estan cansades, pobretes, però
la coordinació perfecta, la veritat. Són atletes. Porten tot l'any preparant els diferents balls que van a fer durant, per tot el recorregut de la Comunitat Valenciana, perquè probablement demà, a lo millor estan en un altre poble, també actuant, fent el mateix ball, i estan tot l'any preparant-se, per tant, per elles no és molt costós. No és un esforç. Per nosaltres segur, si ho tingueren que fer. Un altre grup d'aquest Masters Ballet d'Ontinyent. Aquest grup és el que baixarà amb la colla interpretant Marco Polo. Perquè el que hem vist adés anava amb avencerrats. Doncs estem vist ja de dubtes, tot el món esperava que arribara este moment de l'entrada del bàndol moro, sobretot del boato, perquè és tot un secret per a la resta de filaes i sobretot per al públic en general. És tot un secret que no es desvela fins que arriba el moment que estan veient, que és la posada en escena i la demostrar-ho ja públicament, i estem vist de dubtes. I la veritat és que ha sigut un treball que està donant els seus fruits a més de vora 800-900 persones que formen part d'aquest boato. Moltíssima gent està en el seguici i hem de dir que una de les coses que es busca també és la sorpresa, és a dir, s'amaga no perquè no vulguis que ho vegin, sinó perquè un element que contribueix a que l'espectacle siga un gran espectacle és la sorpresa, també. Efectivament, i així n'està saent, no? Sorpresa rere sorpresa, ballet rere ballet, música, en fi, inoblidable. Normalment les filaes, quan són capitans, solen tenir una comissió que és la que es dedica més a preparar el que és el boato. I inclús n'hi ha peces del boato que ni els mateixos components de la fila ho saben. És sorpresa per a ells. I fer-los escriure a les filades capitanes quin guió va ser el del desfile, no crec que és que te'l volen donar tots. Perquè és un secret fins al moment d'eixir. Secreto bajo sumario, fins al dia 22 de juliol. I d'ací no res, ja veurem en imatges, anava a dir una de les imatges, però no, la imatge més esperada de la nit, no, podríem dir. No magnífica estampada del carrer Loigorri, amb el ballet màster, s'almirava allà al fons la baixada de la carrossa amb Lluís Gregori, el gran capità tuareg de 2017. Moment històric, a través de les càmeres de Telesafor, en directe a les 10:15 de la nit. Acabem de veure en el fons de la imatge la primera imatge del capità moro de Lluís Gregori en la seva espectacular carrossa. No l'hem vista, però podem dir que serà espectacular. No hi ha una altra. No hi ha una altra, clar que sí. A més, Lluís Gregori, hem de posar en valor també tot el treball que ha fet, no? Ha estat un gran capità durant tot l'any. Està saent durant els dies de festa un gran capità, perquè és una persona molt carismàtica, tant en la seva vida diària com en la seva vida de fester. Una persona estimada en Oliva i una persona que, tot i que no va començar com a fester a la fila tuareg, porta molts anys en aquesta fila i, per tant, avui culmina per a ell pues, un dels moments pues, més alts com a fester. No, que disfrute el triomf, perquè demà se li acaba. Sí, però... T'ho dic a tu, que eres moro. Mira, però no passa res. El dia d'avui, el dia que passa ja no torna. I el dia d'avui està vivint-lo ell. I ja no li ho lleva ningú. Això no li ho llevarà ningú ja. Jo, per exemple, el que he comentat antes, fa 5 anys va ser capità, i si em digués, tornaries a ser, pues probablement diria que no. Que no? No. Vaig disfrutar el moment, va ser el meu any i que siga un altre. Això no m'ho va llevar ningú. Ahir ja veiem. A pocs metres ja tenim
la carrossa de Lluís Gregori, el capità. El capità moro de les festes de moros i cristians d'Oliva. Ahí està. Des de dalt de la seua carrossa, al casse superb de la ciutat, senyoreja Oliva i celebra el triomf tuareg. El capità del 2017, Lluís Gregori García, junt a la seva favorita, Teresa Manzanares Jiménez, i els seus fills, Marc i Jordi, la família al complet, estan vivint aquest moment. Impressionant. És una festa de família i ho viuen tots, tant la part femenina, la dona, com els fills. Tenen que viure, és el moment d'ells. Suposo que estaran ben, ben contents. Ahí veiem a Maria Jordi. Impressionant. La veritat que la satisfacció és màxima per a ella en aquest moment. N'hi ha que veure només en la cara, el rostre. És a dir, en aquest moment és felicitat total. Lluís Gregori, que és membre de la fila Tuareg des de que té 20 anys, és a dir, fa ja fa uns quants, i va ser president d'aquesta fila l'any 2002 i és cap d'esquadra d'Anques Angolides. Durant el seu discurs en el present de càrrecs, en el mig any fester, va dir que per damunt dels diners importen les vivències amb la gent que estimes. I ara està compartint aquesta vivència amb tota la gent que estima. Lluís Gregori, capità moro d'Oliva, acompanyat per la seva favorita Teresa Manzanares i els seus fills Marc i Jordi. Gràcies. Estava saludant-nos ara mateixa el capità. En imatge el cap d'esquadra, el nostre alcalde, David González. Ahí està, l'esquadra del capità, i dels companys de tants afanys i somnis compartits des de fa temps. I com deia, l'alcalde s'ha convertit, ahí el tenim, a David González. S'ha convertit en cap d'esquadra. No sol fer el cap d'esquadra, però avui per el seu amic ha decidit baixar-lo i gorri i acompanyar-lo fent el cap d'esquadra amb la seva gent. En la festa són molt i no important. S'ha acabat encara, si veiem en les imatges, continua. En la festa és molt important la família i els amics. Hem vist que Cristina portava la seva amiga amb en l'esquadra de les amigues i la seva amiga de cap d'esquadra. I efectivament Lluís porta la família dalt la carrossa i el seu amic darrere de cap d'esquadra. I ara veiem ja que acompanya aquesta esquadra del capità, que està conduïda per David González, l'Associació Artístico-Musical d'Oliva, amb dolçainers de la colla de dolçainers i tabaleters Sarabanda d'Oliva. Amb el mestre Saúl Gómez. I ja veiem l'aigua benefactora que fluïs de nou i torna a estar present en el ballet Jardí Floral de Rafa Felipe d'Alcoi i en l'artificiosa cascada d'aigua. Espectacular. És l'última imatge que ens aporta aquesta entrada del bando moro de les festes de moros i cristians d'Oliva quan són exactament les 10 i 22 de la nit d'avui dissabte 22 de juliol. L'última imatge que estem podent viure en directe a través de Telesapor. Impressionant, Lluís, amb la seva carrossa i la família. Impressionant l'esquadra posterior. I deixeu-me dir que els meus companys de la banda, impressionants.
Aquesta capitania ha deixat molts moments molt bons per al record i jo crec que hem de celebrar-la en la seva justa mesura, que és una de les grans capitanies que s'han viscut a Oliva, la de la capitania Tuareg de 2017. És un entrat que ha sigut molta mena, no ha sigut pesat, perquè a voltes les entrades solen fer-se pesades, ha tingut els elements que tocava i crec que ha sigut perfecta, és a dir, justa per lo que es pretenia des d'un principi. I en passar el capità encara ens quedava gaudir d'este ballet i de la impressionant font d'aigua que tanca la desfilada. Una molt bona idea, esta cascada d'aigua que es refresca, metafòricament, clar. Sí, ara quan acabem anem i mos tirem dins. Sí, directament. Perquè no corre l'aire, però que corre l'aigua. Bé, ahir, clar, l'última imatge és eixa, la gent ocupant el carrer, que no podia ser d'una altra manera, per a seguir aquesta cascada d'aigua. I ara, amb aquesta imatge del carrer, l'avinguda Luigorri de Gom a Gom, pues ja encetem la recta final d'aquest directe. Bueno, podríem recordar, perquè d'ací hem vist moltes imatges i precisament molta gent haurà aprofitat per a fer fotografies i segurament que algunes d'aquestes fotografies es presentaran a la desena edició del concurs de fotografia que organitza la Federació de Moros i Cristians d'Oliva. I es poden presentar les obres fins al 30 d'agost a les 14:00. I hi haurà una exposició de l'1 al 30 de setembre al Museu Etnològic d'Oliva amb les obres que s'hauran presentat. El jurat triarà l'obra guanyadora d'este desè concurs de fotografia Festes Moros i Cristians d'Oliva. I ja sí que arriba el moment de posar el punt i final. Tan sols donar les gràcies, Miquel, José, Pau, tot un plaer. Gràcies per la vostra aportació, per la vostra sabiduria, en este cas, de la Festa de Moros i Cristians i per saber contagiar aquestes ganes de festa. Gràcies. Balanç positiu? Moltes gràcies. Sí, jo crec que molt positiu i donar també les gràcies a tota la gent que ha vingut a veure esta entrada, que la necessitem perquè ens demés el calor a l'hora d'estar desfilant per els carrers d'Oliva, sobretot per lo que diem, per el carrer Luigorri. Efectivament, gràcies una vegada més a Televisió de la Safor per vindre a retransmetre la nostra entrada i demanar disculpes per la meva veu perquè no, però ara millorant. No està a millorar. Molt bé, moltes gràcies a tots tres. I a tots vostès també, gràcies per la seva companyia i hem d'agrair que tot este directe, el d'ahir i el d'avui, ha sigut possible gràcies al desplegament tècnic de l'equip de Telesafor, però també a les empreses i entitats col·laboradores, patrocinadores, Vision Audio, Ajuntament d'Oliva, Savipecho, Disglob, Animagràfic, Decocin, Restaurant Leden, Cariso, Imprenta Colomar, Music Custom, Papes Escrivà, Oxicán, Club de Tenis Oliva, Restaurante Viva España, Hotel Restaurante La Gastrocasa, Caixa Ontinyent, Dimestre i Mobles Oliva. Per la nostra part, no res més. En nom de l'equip de Telesafor, moltes gràcies, molt bona nit i visca la Festa de Moros i Cristians d'Oliva. L'Ajuntament d'Oliva, Savipecho i Disglob han patrocinat els Moros i Cristians d'Oliva. Saben aquell que diu? A ver, por favor, ¿qué letra ve usted ahí? La A. Por favor, fíjese bien, ¿qué letra ve usted ahí? La A. A ver, está usted nervioso y me está poniendo nervioso a mí. Por favor, ¿qué letra ve usted ahí?
La A. Coño, pues síguela, sí, síguela. Ya se puede sentar, sí. Que no te engañen. Vision Audio Oliva, tu óptica de confianza. Especialistas en progresivos, lentes de contacto y audiología. Asesoramiento personalizado. Precios irresistibles en gafas de sol. Pruebe los audífonos gratis durante un mes. Vision Audio Oliva, tu óptica de confianza.